Bona nit a tots. En primer lloc i com és habitual, anem a fer un minut de silenci en memòria de les víctimes de la violència de gènere i altres víctimes en general. I avui també especialment en memòria de les víctimes de l'atemptat de França, on la comunitat islàmica de Silla pues, ha volgut preparar un manifest i que el llegirem així en el plenari de Silla. Senyora secretària. Des del Centro Islámico Salsabil de Silla queremos expresar nuestra firme condena y rechazo a la masacre y barbarie sucedidas en París la mañana del 7 de enero de 2015, donde unos individuos armados han entrado en la sede del semanario francés Charlie Hebdo y han empezado a disparar indiscriminadamente, provocando la muerte de 12 personas y muchos heridos, entre los cuales 4 están graves. Ante estos graves acontecimientos queremos manifestar lo siguiente. Expresar nuestro dolor, nuestras condolencias, solidaridad y cercanía a las familias de las víctimas, así como con el conjunto de la sociedad francesa. Estos sucesos son incompatibles con la naturaleza pacífica del Islam y con sus aspiraciones de bondad y justicia para todos. Todos los musulmanes estamos unidos en esta condena sin paliativos ante este acto de terror. No existe ninguna justificación a este salvaje ataque, mezquino y deleznable, que no tiene amparo en ninguna religión o creencia para ser cometido, sea donde sea, tanto en París, Turquía, Irak, Siria, Suiza, Afganistán, Yemen, etc., que ceban vidas inocentes y atentan contra las libertades y valores democráticos. Hacemos un llamamiento a la sociedad para que no se deje confundir por los actos de unos desalmados y no culpabilizar a todo el colectivo de musulmanes y musulmanas. La práctica totalidad de los creyentes estamos convencidos y creemos firmemente en una convivencia pacífica y trabajamos por el bienestar de nuestra sociedad y nuestros conciudadanos, porque entre todos compartimos el rechazo a la violencia y a la intolerancia, y a todos nos une el amor a este país y nos preocupa el futuro común de nuestros hijos y nietos. Todos los musulmanes unidos y especialmente los de Silla y alrededor queremos dejar claro la lejanía de estos actos y de sus autores del Islam. En primer lloc, pues, disculpar la no assistència de la regidora del Partit Socialista, Josefina, i la regidora del Partit Popular, Bici, per problemes personals i no estan avui així entre nosaltres perquè costa en acte. Bé, passem al punt número 1, que és l'acte anterior. Alguna coseta de l'acte? Sí, senyor alcalde. Sí. Gràcies. Bona nit a tots. El plenari passat, en el punt 3.5, en la modificació dels estatuts de la Mancomunitat de l'Horta Sud, donar conformitat, este grup votar en contra per argumentar que els serveis que es prestava a la Mancomunitat eren una duplicació de serveis. Després de fer la nostra segona intervenció, el portaveu en este cas del Partit Socialista en este punt en concret, el senyor Ivan Cuenca, ens diu que no estem informats i que la Mancomunitat sí que ens presta serveis com la replegada de gossos i gats sense casa, vamos, abandonats, gossos i gats abandonats. Ens diu que la Mancomunitat ens presta este servei i jo ho vaig a rectificar i a ratificar. Vull dir, rectificar
en primera instància el que diu el senyor Ivan Cuenca, per segur que per desconeixement, perquè la Mancomunitat no ens presta aquest servei. Aquest servei, crec que n'hi ha un conveni firmat en una empresa que està, crec que passant el romaní o prou del Musafes, i no és la Mancomunitat el que em presta. Rectificar-li al senyor Ivan Cuenca, ja que hi parla després, i no era moment d'enganxar el punt, i sí ratificar-nos en què és una duplicitat de serveis per allò que, si ens permet, argumentarem al final del plenari. Però sí que consta en acta que estaven equivocats el grup socialista en criticar la nostra intervenció, i més quan no teníem una informació adequada al respecte. Bueno, això, la Mancomunitat sí que presta aquest servei, el que passa és que l'Ajuntament no estem adherits. Nosaltres tenim el servei pues, en una empresa d'una altra forma, però si volguera l'Ajuntament adherir-se a aquest servei, sí que podríem adherir-se. Sí, senyor Vicent. Per al·lusió, senyor alcalde, bueno, com és normal, no s'entera ni qui és el portaveu ni qui és el que va defensar aquesta postura que vaig ser jo, Vicent Saragossa i no Ivan Cuenca. Per tant, ja es comença faltant a la veritat. Però bueno, com bé ha dit el senyor alcalde, li ho dic jo, la Mancomunitat sí que presta aquest servei, per tant, no gaste vostre el temps dient aquesta sèrie de coses. Després, a mi em pareix que vindre-s'hi ara i només es començarà el pleno per traure un altre punt i per a dir vostè ara, vaig a dir jo en què me pareix a mi que és una duplicitat o no, jo em pense, no sé, que no correspon a este pleno, i si és aixina, li demana al senyor alcalde que fem un altre torn de paraula sobre un punt que vàrem fer en el pleno anterior i tots debatirem. O és que el que diga este senyor és el que val quan tots estem dient i mirant de que el que està dient no té ni peus ni cap. Sí, a veure, per al·lusions van a parlar tots. Anem a veure. El primer senyor no sap ni el que diu. Dic el portaveu perquè aquest punt el va abordar el senyor Cuenca, però tant que el portaveu... Un moment de ti parla jo. Aclarisca vostè, perquè si no va ser un cúmul d'al·lusions. Sí, però és que no tenen raó. Tinc jo ara la paraula. Senyor Andrés, deixem parlar a mi. A veure, m'està comentant la senyora secretària, en tota la raó del món, que les actes, o sigui, reflejen el que s'ha dit. Vostè, si després volen precs i preguntes, pues fer-li ser prec, a lo millor, de dir alguna, està en el seu dret, però les actes se reflejen tal qual el que se diuen les coses. No és el sí, però és que no porta sí. Com un error el que digui el senyor Cuenca quan és un error. Però no és... A veure, no se trata de ser error o no. Ell ha dit el que ha dit. Jo vull parlar després. Sí, està clar, no n'hi ha ningú problema en què vostè parli. No n'hi ha ningú problema. Diga que ho diga, és el que aquesta persona ha dit i se refleja en l'acte el que s'ha dit. Saps el que vull dir-li? Pues aclareu, la Mancomunitat ens presta a l'Ajuntament de Silla i se servei de replegar de bolsos i tirats abandonats. La Mancomunitat té el servei, però l'Ajuntament no està adherit. Senyor Ivan? Vale, per al·lusions. Jo, que he dit esborrant de l'acte, jo no vaig intervindre en aquesta punt perquè va ser el meu company qui va dir aquestes paraules. Per tant, vist que el portaveu d'Espanya 2000 està fent política d'un punt que no té ni idea de qui parlar, perquè sí, jo me'n recordo perfectament els plenos del passat, de l'altre i de l'altre. El que vol és polemitzar, i no va a polemitzar en aquest grup socialista. Vostè no s'entera. Quan s'entera, ho fa. Mira aquests vídeos que estan penjats a la pàgina web i a partir d'ahir parlem. Jo no vaig portar aquesta intervenció, i el grup municipal socialista manté la intervenció que el portaveu va portar endavant. Clar, vostè no té problemes perquè com és l'únic que parla, doncs l'Espai 2000 m'enganya. Vamos, que segueixen ratificant que la Mancomunitat presta el servei quan el senyor alcalde diu està diguent. No entrem més en debat. Dice la seva política. Senyor Andrés, no té la paraula vostè. La teua és la de la disputa i la de la incòrdia i la de no saber ni per on vas, ¿vale? Dice la teua política. La de l'endemament, la d'emporar el poble. Estic que llamant l'atenció als dos com a xiquets, a veure si és que al final... Anem a ser això el pati de l'escola, va, per l'amor de Déu, que són prou majorets. Bueno, alguna coseta, alguna errada de l'acte? No? Pues, per aprovada? Doncs pues passem el que s'ha comentat abans de començar el plenari, el punt número 3, un despatx extraordinari,
que és la denda per a l'acord de delegació de lo que és les obres del Pla Confiança. Farà dos o tres plenaris, sol·licitarem la delegació de les obres. De totes, mos n'han delegat tres i ara falta que el pleno pues, m'autoritzi a firmar en el conseller la delegació, el conveni de delegació. Entonces, n'hi ha que votar la urgència d'este punt, de portar-lo i després passar a la votació. A favor de la proposta? En contra? Abstencions? Val. Són 7 i 30. Val. Passem a intervencions. La intervenció d'aquesta proposta o simplement... Sí, bueno, va llegir la proposta... Bueno, un segon. No, bueno, una vegada la urgència, ara la secretària llegirà la... Per una aclaració i així després no intervenim. Vale. El que estem aprovant és la delegació en vostè de les obres, però el compromís a que no se licitarà cap obra mentre en aquest ajuntament no entre un euro de la conselleria. Com? No va... Ah, no. Ah, val, sí. O sea, nosaltres simplement el que fem és supervisació, o sea, certificació de les obres i després les obres les tindran que pagar des de la conselleria. Molt bé. Mm-hmm. Això faltava. Bé, pues senyora secretària. Vale. Es somet a votació la següent proposta d'acord. Adicionar en el marc del Pla Especial de Recolzament a la Inversió Productiva en Municipis de la Comunitat Valenciana i dins de la relació continguda a la clàusula segona de l'acord de delegació de competències subscrit el 25 de novembre de 2009 entre l'Ajuntament de Silla i la Generalitat, la financiació de següents projectes i la seva delegació per a contractar. Finalització de les obres, instal·lació i equipament centre multifuncional per import de 1.661.924 amb 17 euros. Millores d'instal·lacions elèctriques municipals amb sistemes d'eficiència energètica per import de 453.130 amb 65 euros. I millores a les instal·lacions i accessos del poliesportiu municipal 168.444 amb 31 euros. Bé, alguna intervenció o passem a votar la proposta? Bé, doncs, vots a favor de la proposta? En contra? Abstencions? Bé, doncs queda aprovada la delegació. Passem al punt número 2, en l'apartat número 1. Llegirem també el punt número 2, que són el mateix i farem les intervencions conjuntes. Unitat d'execució 2 de l'Alteró, sol·licitud nova pròrroga, compliment condicionant, suspensió d'execució de les obres d'organització, resolució. I unitat d'execució del Ratxolar, sector 8, sol·licitud nova pròrroga per al compliment condicionat, suspensió de l'execució de les obres d'urbanització, resolució. Senyora secretària. La comissió informativa ha dictaminat el següent acte d'acord. Primer, aprovar en relació amb la suspensió i ajornament temporal i total dels treballs d'urbanització del PAI de la unitat d'execució 2, l'Alteró, un nou termini fins el 15 de maig de 2015 per al compliment de totes i cadascuna de les condicions establertes a l'acord plenari de 23 de juliol de 2013 i requerir a l'agrupació d'interès urbanístic Unitat d'Execució 2, l'Alteró, perquè reprenguen immediatament les obres del Vial Nord de l'Alteró i la neteja de la totalitat de les parcel·les del sector. I pel que fa al Ratxolar, per acord de ple aprovar en relació amb la suspensió i ajornament temporal i parcial dels treballs d'urbanització del PAI, el Ratxolar, sector 8, un nou termini fins el 15 d'abril de 2015,
per al compliment de totes i cadascuna de les condicions establertes a l'acord plenari de 23 de juliol de 2013. I respecte dels dos casos, assenyalar a les agrupacions d'interès urbanístic que, de no complir amb les condicions establertes i en els terminis previstos, l'Ajuntament incoarà automàticament els procediments tendents a imposar les sancions i o penalitats previstes al conveni. I tercer, traslladar el present acord als interessats. Moltes gràcies. Volíem fer una proposta al respecte? Sí. Una esmena? Bueno, una esmena? Ja, però això se té que dir en la següent, quan arriba el... L'esmena és quan vostè arriba al seu torn d'intervenció, doncs ell llança la proposta. Ara és preguntes al respecte. Sí, senyor Valentín. Sí, jo volia fer una pregunta, un aclariment. Ja en l'anterior ampliació del termini que se li va donar el 23 de juliol del 2013, no? Uh-huh. L'ampliació del termini va ser ja de 6 mesos en el seu moment o de quant de temps va ser? Ahí lo que fem és que després d'això n'aprovarem una altra, no sé si recordarà, i ara se li caducava i era la tercera. Ferem l'acord, se li va donar ja una pròrroga, ferem una pròrroga i ara la siguem pròrroga. Alguna pregunta més? Va fer intervenció, senyor Valentín. Sí, nosaltres en aquesta proposta anem a avançar que anem a votar en contra perquè avui se torna a donar la raó a Esquerra Unida per la discussió que varen tindre l'anterior ampliació del termini perquè nosaltres considerem que bueno, sempre afegim un segon en què s'assenyala que en cas de que l'agrupació d'interès urbanístic no complisca les seues condicions, pues en els terminis previstos que l'Ajuntament podrà incoar automàticament el seu expedient, no? És que ja no és la primera vegada que portem així una ampliació del termini en el que estem ajornant d'alguna manera l'execució de les obres. Nosaltres entenem el que l'agrupació pot demanar, però també entenem que el que és prioritari per l'Ajuntament són l'execució de les obres. I anem a votar en contra perquè és obrir una altra vegada la porta per a que l'agrupació d'interessos urbanístics, d'alguna manera, els seus interessos estiguen per davant dels interessos del nostre municipi i principalment referint a les obres, encara que se fa referència a que se tenen que executar, no? Però les obres de la urbanització del carrer Joan el Caçador. No? Nosaltres considerem que ficar ara el pretext de que no trobem una canalització d'un diàmetre de 2.200 mil·límetres de formigó després de la primera ampliació de termini del 23 de juliol, de quasi 2 anys, és un poquet una justificació tècnica que s'agafa bueno, perquè volem donar una ampliació de termini. Aleshores, nosaltres votarem en contra per aquest motiu. Molt bé, moltes gràcies, senyor Melero. Sí, moltes gràcies. Nosaltres s'abstindrem en aquest punt, entre altres coses perquè considerem que, per exemple, les obres que s'han fet a l'entrada del poble en la rotonda de l'Eixida cap a la pista de Silla, pues, bueno, pues, els veïns hem pogut veure en la situació en la que es troba, que malgrat haver-ho denunciat en repetides ocasions, continua deteriorant-se a marxes forçades. Estem donant los pròrroga al rere de pròrroga i veiem que no s'avança en aquesta qüestió. Ara sembla ser que la rotonda aquella no estarà feta conforme d'un man, asfaltada i demés, fins que no acaben l'altra part de l'obra, però nosaltres el que estem donant-los és una pròrroga que això va redundar en que aquesta rotonda continua la seva degeneració i les molèsties que causa a la quantitat de persones que passen per aquí diàriament. Jo no vull ser un entrebanc als problemes dels nostres veïns, però els nostres veïns també han de ser solidaris amb els altres veïns que per culpa dels seus retards pues estan sofrint unes molèsties importants. Jo que sí que demane que una volta s'aprova la pròrroga, si és que s'aprova, se siga el més diligent possible per fer-los fer l'obra, Joan el Caçador i totes les altres que estan incloses tant en una pròrroga com en l'altra. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Antonio. Sí, bona nit. Nosaltres en les dues votacions votarem en contra. En una, perquè ja ho farem el plenari passat, estàvem en contra de la recepció de les obres tal com vostès
la plantejàvem, perquè creiem que anava i que va en contra dels interessos del nostre poble o de tots els veïns, i en conseqüència anirem en contra, lògicament, que se prorrogui alguna cosa de la qual nosaltres ja votarem en contra. A més, quan aquesta pròrroga que se demana ja està passat, perquè ara ja estàvem fora de pròrroga, inclús de l'última. Per tant, estem prorrogant el que ja està caducat d'una altra pròrroga. I en quant a l'Alteró, nosaltres votarem en contra perquè de totes les propostes que se les va fer en l'any 2013, una era la condició de les aigües, el vial de Joan el Caçador, la tanca de Renfe i la neteja dels espais. L'única que està en vies de solució és la de les aigües i la resta està tal com estava al principi. Per tant, nosaltres creiem que les agrupacions d'interès urbanístic del nostre poble li tenen a vostès presa la mesura i a nosaltres per lo que es veu també. Per tant, caminem en un altre sentit i és en benefici de que les apostes, quan se fan urbanístiques, hi ha que acabar-les, i dos anys, perquè anem per dos anys de pròrrogues, perquè és pròrroga sobre pròrroga sobre pròrroga, ja hi ha hagut temps de sobre per a solucionar els problemes. Per tant, en els dos casos votarem en contra. Molt bé, moltes gràcies, senyor Andrés. Sí, gràcies. Votarem en contra. Votarem en contra en el que correspon al polígono de l'Alteró i presentarem una esmena per a agilitzar la solució en aquesta zona que ja té un problema, parlem de pròrroga, de 6 mesos més 3, un any quasi mig de pròrrogues, però és que este polígono porta 12 anys o més de 12 anys en expectatives i pronòstic de fer-se, inclús cobrant als propietaris quota zero i crec que ja s'ha girat alguna quota d'urbanització i crec que s'ha aprovat també alguna retassació per la falta de previsió i la falta d'acció en el govern que ho va iniciar. Fa més de 6 anys este grup presenta una moció referent a este polígono, una moció concretament referida al carrer Joan el Caçador, que vostès varen aprovar així, junta a nosaltres, la varen presentar a nosaltres, però era una moció que no només votaren vostès a favor, sinó que s'aprova per unanimitat fa més de 6 anys i que, fins al moment, tant per part del govern anterior com del govern actual, no s'havien pres medides, sinó que s'havia actuat de forma molt, molt lleugereta en aquesta part que estava perjudicant seriament el benestar dels veïns que viuen en aquest carrer, a nivell de plagues, d'insectes, ratolins, escarabats, en fi, en estiu era un poc insuportable la convivència en aquest carrer. Per tant, ja que la moció està aprovada, ha passat d'una legislatura a l'altra, han passat ja més de 6 anys i encara no s'havia pres, encara no s'havia determinat una actuació sobre aquesta part, nosaltres presentem una esmena i sol·licitem que se n'apropiem o s'encautem de la part proporcional de la fiança, com s'ha fet en altres ocasions. En altres ocasions, quan les agrupacions no han actuat, sabem encautar de la part proporcional de la fiança de l'agrupació i s'ha actuat, s'ha agilitzat el que és l'obra en aquest cas. I jo crec que ja ens obren raons jurídiques i si estic equivocat, que em corregisca la senyora secretària, si estic enganyat, que em corregisca, però crec que ens obren ja motius i raonaments jurídics com per a iniciar aquest procediment en relació a agilitzar ja el antes possible i que no donem un termini més, fins al 15 de març, crec que posa així, per a que finalitzi. Té algo que finalitzar ja. És una proposta que votarem conjuntament i s'ha aprovat per unanimitat en este plenari la legislatura passat. Tots varen quedar d'aixina i creguem que no deuríem de donar-li més temps. Per tant, això és la nostra proposta, la nostra esmena, i que passa a votar-se. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Ivan. Gràcies, senyor alcalde. Bé, nosaltres en aquestes propostes
Per tant, els dos conjuntament votarem a favor de la pròrroga per als interessos urbanístics perquè la situació actual és compromesa, és delicada, no n'hi ha un urbanisme que desenvolupi aquestes dues zones i, per tant, els propietaris d'aquestes zones pues, estan patint una circumstància que va en contra d'ells. Nosaltres votarem a favor les dues primeres ocasions. Aquesta vegada s'estendrem. I s'estendrem per un tema de prudència. Jo vaig aplicar un dit valencià, que jo penso que és molt just, i és que més val un mal pacte que un Montjuïc. Per tant, anar contra les agrupacions urbanístiques per la via judicial bloquejarà per anys i els desenvolupaments. Està clar que algunes han fet coses, han passat sobretot en el tema de pluvial, s'ha vist de la rotonda i de més. Jo crec que és complicat el que estan fent perquè la gent pues, no té expectatives, està pagant per algo que no li veu futur, però no anem a votar a favor, s'anem a estendre. S'anem a estendre perquè, clar, uno dona un plaç prudencial i si el plaç ha passat, se demana una pròrroga més, però pense que ja estaríem plegat. És a dir, sobretot per temes d'higiene, de salubritat, d'arrasar allò que està tot ple de sarsals i de més, per acabar el carrer Joan el Caçador, que és un tema que porta molts anys pendent. Són coses que, evidentment, valen diners, però n'hi ha que tenir-les en compte. És a dir, no anem a anar en contra de l'acord, pensem que una segona pròrroga pot ser possible, o una tercera en algun cas, però també demanem que la postura municipal ja siga ferma, és a dir, hasta si m'ha plegat. Si així no passa, doncs ja passem a altres vies i a altres... No interessa a ningú de les dues parts, ni a l'Ajuntament ni a les agrupacions d'interès urbanístic. Per tant, el que no interessa a l'Ajuntament no interessa als ciutadans. Però, evidentment, també hi ha que fer una postura forta, hi ha que fer front, hi ha que tenir coses clares. A veure, si, jo no sé si en tres mesos s'arreglarà el que porta si s'ha estat parat per temes d'economia, no? Però ha plegat el punt d'inflexió. És com el tema de l'aigua. Hasta si m'ha plegat. Si no va més avant, vale. Si va més avant, doncs movem els tribunals. Crec que és el que toca. Però també és de veres que sí que s'han vist actuacions, sí que s'han vist obres, sí que s'han vist algunes coses que portaven pares molt de temps. Per tant, doncs, anem a veure si entre tots i entre, aplicant sentit comú, sin que ninguna de les dues parts tingui que perdre, ni el poble ni les agrupacions d'interès urbanístic, podem arreglar-ho. Si ahir no n'hi ha cap arreglo, doncs escolta, estem per defensar els interessos del poble i, per tant, votarem ja en contra. En aquesta s'estendrem. Hem votat a favor les altres dues, ara s'estendrem i la pròxima votarem en contra. I així no ho anunciem. Molt bé, moltes gràcies. Jo sí que explicar com estan aquestes dues unitats d'execució. Per lo que és el tema del ratxolar, si bé recorden, en estiu començaren a complir l'acord que havia estat un temps parat. En estiu es començaren a lo que és netejar totes les parcel·les i arreglar tot el que són els carrers i pràcticament queda asfaltar i il·luminar algun carrer que devia quedar com a carrer obert al trànsit. En això pues, van funcionant i per això és el retassar un poc el donar-li aquesta pròrroga perquè acaben, perquè se veuen que estan fent les obres i que van a un ritme, pues, no tot el que deurien, però sí que estan tots els dies treballant. Per el tema de l'Alteró, sí que sobretot, senyor Andrés, per el tema de l'esmena que porta, nosaltres no li estem donant una pròrroga del que ho diu en l'escrit, de Joan el Caçador i de la neteja de parcel·les, això ho hem de fer urgent, sí o sí. En el que li estem donant la pròrroga és en el tema de la canalització. I per això sí que li ho allarguem, pues, perquè pues ara no n'hi ha canalització d'aquesta medida, començaren a fer-la des de les bases de laminació d'allí del Mas, cruçant la rotonda, amb les molèsties que això està ocasionant, pues, perquè el que n'hi ha són parxes i cada vegada que se desfà el parxe pues, tornen a fer-lo i quan torna a ploure pues, se torna a fer i totes les incomoditats que ens venen als veïns. I ara el que estan fent és en el tema de la canalització. Buscar la canalització adequada pues, perquè, evidentment, pues, ara no n'hi ha d'aquesta medida i n'hi ha que ficar una altra. Per tant, encara que no es donem la pròrroga, no van a poder ficar el que s'ha acordat perquè no n'hi ha. Entonces,
Sí que dir-li que, lo que la pròrroga no la tenen per Joan el Caçador i la neteja de les parcel·les. Com, no sé si ha vist que tot el que és la zona de les fàbriques, darrere de les fàbriques, d'allí i al costat de l'escola, tot això s'ha començat a netejar. Per tant, d'això no tenen pròrroga. Això, si no ho acaben en un temps prudent, l'Ajuntament, començarem a fer el que vostè acaba d'explicar. Iniciarem l'expedient, si hem d'encautar-li la fiança per acabar el carrer i netejar totes les parcel·les, doncs això ho farem, s'ha de dir-li. O sigui, que no cal que presenti vostè ninguna moció, perquè, o sigui, ninguna esmena a la proposta, perquè l'esmena ja ho contempla. Sols li donen la pròrroga per a la canonada, no per a que acabi el carrer Joan el Caçador ni neteixi les parcel·les. Però per això nosaltres li diem que reprenga les obres urgent i el que li donem la pròrroga és per a la canonada de sable de les pluvials. Sap? Bueno, no sé si s'ha quedat clar. Passem una segona ronda d'intervencions. Sí, senyor Valentín. Sí, nosaltres manifestar que, puesto es de ver que así hi ha particulars o propietaris que ara mateix no poden afrontar o els seus interessos o de lo que l'expectativa que es tenien no s'ha complit, no? També de ver és que la resta dels veïns de Silla no han participat de la resta dels plusvalidos que s'ha pogut produir la resta de les agrupacions. Per tant, me pareix legítim que ja es queixen que tinga els seus interessos, però així no estem per a defensar els interessos particulars de determinats propietaris, sinó els interessos generals de la gent del nostre poble. Molt bé, gràcies, senyor Melero. Nosaltres ja ho hem dit. Jo li ho torno a demanar, que vostè faci complir la pròrroga que suposadament s'aprovarà avui així en el plenari i que comencen a actuar ja. I que la rotonda la tinguin en compte i si no pot ser faltar-la perquè la maquinària costa, com vostè ha dit alguna vegada, portar-la dues vegades i de més, que la mantinguin en les millors condicions possibles, perquè si vostè passa per allà altra volta veurà que està el desastre és monumental, ja les dues bandes. Simplement això. Moltes gràcies, senyor Antonio. Del regional ja li digueren que estem en contra inclús de la proposta de recepció. I de l'alteró, vostè ha fet una cosa, però el paper diu una altra. La pròrroga, en els dos casos, se dona fins al temps que se dona. I una, la del Rajolar, és fins al 15 d'abril, i la de l'alteró és el 15 de maig, per al total dels treballs que se tinguen que fer a l'organització i que estaven acordats. Entre ells, lògicament, el carrer Joan el Caçador. Per tant, poden prendre les mesures demà o poden esperar-se abril. Senyor Andrés. Sí, vostè me diu que no dona peu a l'esmena perquè és únicament prorrogar per les canonades, però és que no ho van acabar tampoc en la fecha acordada. Al no haver-ho acabat en la fecha acordada, també estan incomplint, per tant, també estem en el dret de finalitzar nosaltres de la fiança el que seria el carrer Joan el Caçador, perquè ells realment a hores d'ara no estan actuant allí. I a hores d'ara ja també ha passat, des del 9 de gener, han passat ja més de 20 dies, han passat ja 22 dies, aleshores no dona peu que puguin donar-li més temps perquè ja han agotat el plaç i ja estaríem en tot el dret de poder fer-ho i poder actuar nosaltres, inclús agilitzar la seva faena. Per tant, no estem demanant res descabellat, simplement que els diners s'utilitzen per dos vies diferents perquè l'obra acabi com tantes, ja que una fa referència a les evacuacions, però l'altra va directament al benestar de moltes famílies d'aquest carrer que ja porten més de 8 anys patint el malestar que produeix, sobretot en estiu, aquesta zona d'allí, no? I l'estat de perillositat que en anys anteriors portava tot el que era el remat de la verja de les vies i de més, no? Estigué en una situació prou precària durant anys,
han millorat puntualment, no? S'ha reforçat un poquet el que és la seguretat, però el benestar de totes aquestes famílies i algo que fem menció en la moció que presentàvem fa més de 6 anys, que era que aquest carrer no complia les previsions per a riscos i incendis i sanitaris. Vull dir, és un carrer en el qual no podria entrar una ambulància perquè és només una acera, no podria entrar un camió de bomberos en cas d'un incendi, en fi, no complix ninguna normativa de previsions i de riscos. No? Aleshores, pensem que té molt de sentit donar-li viabilitat a l'esmena i espero que ho compartisquen així a tots els grups i podrem agilitzar aquesta zona que ja porta molts anys de retras, molts. Moltes gràcies, senyor Ivan. Gràcies, alcalde. Bé, el problema és que els dos punts que portem així endavant no parlen del carrer de Leonel Casaor, que això ha d'estar fet ja, evidentment, perquè ja ho prorrogarem amb bona voluntat i demés. Són dues coses diferents. Estem parlant de les canonades, estem parlant de les pluvials i estem parlant d'una zona pues, que porta molses deteriorar, que se va deteriorant a poc més i, bueno, pues que jo penso que l'Ajuntament té que estar no per esta proposta d'acord, això és altra cosa, sinó perquè ja s'ha donat la pròrroga, perquè és la segona i a la tercera posta que vam fer, us he dit. Però el tema de les canonades, si és un tema tècnic, si és un tema puntual, evidentment, jo preferís que ho facin bé i que no siguin del poble, que hagi d'anar contra ells, que se paralitzi l'obra i que no se faça, evidentment. I per el que m'encantava Valentín, no és anar contra uns pocs que tenen un terreny allí a favor del poble. Jo crec que les coses no són així. Quan tu no va a Xui, va a aquestes coses i tal, al final no acaba guanyant ningú. No acaba guanyant ningú, perquè tot se paralitza, res se fa, i tu que treballes en una administració pública, aquestes coses són complicades, que n'ha que exigir el que s'ha proposat, és a dir, si hem de voler una pròrroga, té que complir-la, però hem de ser un poquet flexibles. Flexibles fins a cert punt, val? Els interessos del poble. Però penso que no és res descabellat el que està demanant, nosaltres ho aprovem, però per supost també demanem que tot el que sí se va prorrogar i no s'ha fet, l'Ajuntament diu que s'acabe. I si té que ser per la via ràpida, doncs per la via ràpida. Però bueno, jo suposo que parlant la gent s'entén. I bueno, la situació és la que és, sobretot en la part de l'Alteró, perquè el Ratxolar té altra dinàmica, i allí doncs, clar, n'hi ha vins, n'hi ha una organització al costat, i està gent vivint, i això doncs, se té que arreglar. Per almenys que tinguin un... No sé, ara que venen eleccions i ja se metgen un poquet de més, pegueu una espenteta i a veure si les coses funcionen un poc, no? Moltes gràcies. Pues, senyor Antonio, si vostè no creu el que jo he dit, li vaig a passar la paraula a la interventora del tema de... No, no, senyora secretària. Vale, pues ara ho dirà la senyora secretària. Comenta... Si té la mateixa fulla que jo... Sí, en principi la proposta d'acord contempla que les obres del vial nord de l'Alteró, que comprenen el carrer Joan el Caçador, se requereix perquè reprenguin immediatament les obres i no estan incloses dins de la pròrroga. En la proposta d'acord. Proposta d'acord... En la proposta d'acord, si jo no llegeix mal, diu, i no és per contradir a ningú, diu... Aprovar en relació a la suspensió, ajornament temporal i total dels treballs d'urbanització del PAI 1E2 l'Alteró un nou termini fins al 15 de maig de 2015 per al compliment de totes i cadascuna de les condicions establertes a l'acord del ple de 23 de juliol de 2013, tot requerint a l'agrupació d'interès urbanístic l'Alteró en CIF tal perquè reprenguin immediatament les obres via nord de l'Alteró i la neteja de l'OTT de les parcel·les. Però, sí, carrer Joan el Caçador, però tenen fins al 15 de maig per a totes les obres, bueno, requerint, pues, requerint bueno, que s'inhalisi. Si vostè ho entén així, anem a, pues, per la meva part, presentaré una esmena, si no s'ha quedat clar, modificant per a que s'entenga excloent el carrer Joan el Caçador i ja està. O sigui, si vostè no entén bé, si vostè no pensa que no queda clar la redacció, doncs anem a ficar excloent la pròrroga, exclou el carrer Joan el Caçador i la neteja de les parcel·les i ja està. I així,
que se quede més clar si vostè no ho ha. I això voldrà dir que anem en via executiva contra ells. A l'excluir-la, lògicament, no entrarà dins de la pròrroga. Correcte. I serà via executiva. Correcte, és el que li és... fer-la. No, no, ja no faré falta l'esmena, perquè suposo que ja aniria claro. Via executiva. Claro. Pues, és el que li estava explicant. Si, si vostè no... Bueno, si no ho hem expressat bé per a vostè, pues, ja, li demanem disculpes i canviem la redacció i ja està. No n'hi ha, no n'hi ha ningú problema. La redacció és que no hi ha ningú problema. Sí, sí, o sigui que no... Per això li dic, és que sols li donàvem la pròrroga de la canodada. Sí, sí. Per això presentàvem nosaltres l'esmena, perquè en la proposta d'acord no bueno, reflectia, si no, no si matisava no van, que en aquests casos que sí que s'anava a fer ja per via executiva, s'anava a embargar la part proporcional de la fiança sí. I s'anava a actuar sobre Joan el Cazador. Bueno, pues sí. Per això presentem l'esmena. Si, no no si no hem aclarat bé la redacció, tenim, pues ara se modifica per a que quede més clar i ja està, que no n'hi ha cap problema. I parla perfectament de carrer Joan el Cazador, no, no sé... Home, però per això, el, o sea, si no haguerem volgut excloure el carrer Joan el Cazador i la neteja de les parcel·les, haguerem dit un acord en general de tindre una pròrroga i ja està. O sea, lo que vull dir, eh? Pues bé, bueno, pues passem a la votació. Bueno, en primer lloc hauríem de votar aquesta modificació de la redacció, val? A favor de la... Tindrem que votar primer a favor de si s'aprova l'esmena o no, la que l'hem presentat. A veure, senyor Andrés, l'esmena... A veure, li ho explica la secretària. És que l'esmena no té ningú sentit perquè reflexa el mateix que diu l'acord. Saps el que vull dir? Ah, no, digue-li-ho. A veure, l'acord no contempla dins de la pròrroga les obres que s'han de realitzar en el carrer de Joan el Cazador. Si en la redacció que n'hi ha actualment la proposta d'acord no queda suficientment clar, pues la tornarem a redactar de forma que no hi hagi dubte al respecte. I podem fer-ho en dos punts. Un primer punt que aprove la pròrroga i un segon que quede molt clar que se requereix que les obres relatives al carrer Joan el Cazador se requereix perquè les executen immediatament. No, no, nosaltres no. I respecte. En l'esmena no diguem que se... Que vale, se... Respecte de la, de la incautar la fiança... Això. Respecte a incautar la fiança no és tan senzill. Per incautar una fiança ha d'haver prèviament una declaració d'incompliment, un procediment que declare que unes obligacions s'han incomplit. En principi, així no és suficient el que n'hi ha. Sí, així sí que aquí el que s'està proposant és una pròrroga. Per incautar la garantia hauria d'ocórrer el que jo li estic dient, que hi haguera un procediment amb un tràmit d'audiència a l'agrupació en la que se declarara l'incompliment de les seues obligacions. Això per una banda. Podria ser la part que comenta el regidor d'Esverge, de en el cas que les obres que sí que se li estan requerint, que executen immediatament, que són les obres del carrer Joan el Cazador, que no ho compliran els terminis que li indiqui l'Ajuntament, que sí que se puga fer a través de l'execució forçosa. Però l'execució forçosa no consistiria en incautar la fiança, sinó que l'Ajuntament quantificaria els costos i es repercutiria a l'agrupació. Execució forçosa en lloc de l'agrupació. És que s'han barrejat diversos conceptes, però cada un s'ha d'entendre des de la seva òptica. Sí, vale? Ja. En aquests moments una incautació de fiança, així sense més, no se pot aprovar. Ha d'haver un procediment previ. Vale? Sí, senyor Antonio. Entenem que el que anem a plantejar és retirem lo del carrer Joan el Cazador, vostè es compromet en un decret a comunicar-li a l'agrupació de l'execució forçosa d'aquest carrer i caminem a partir d'ahí. Això és el compromís polític que ara podem fer damunt de la taula. El que comunicar és que si no reprèn pues, se li ficaran una execució pues, de multes per no fer-lo i entonces però per passarà tinga, a fer-lo a l'Ajuntament. Per això que tinga validesa, igual que avui està de plenari, correcte. Vostè té la capacitat de fer un decret d'alcaldia on comuniqui aquestes coses. Correcte. És el compromís que aprovem avui. Correcte. Vale, doncs nosaltres ja modifiquem el vot i per tant aquest compromís, esta la votarem a favor i l'altra la votarem en contra. Mm-hmm.
Molt bé. Bueno, no sé si queda clar l'espírit que ho explica la secretària, que la seva esmena no cap en l'acord. La nostra intenció únicament és que se faci el dit carrer antes ja i ja anem fent el temps. Està igual que siga mitjançant un procediment d'incautació de la fiança, que siga mitjançant un procés d'execució forçosa. Està igual, el que volem és que se faci ja i que responsabilitzem ja d'alguna vegada l'agrupació de la situació que estan patint d'aquest vídeo durant molts anys. Molt bé. Bé, doncs passem a la votació. La primera és la inclusió d'aquesta nova redacció a favor de la... En contra, abstenció. Ara ja seria en la nova redacció a favor de la pròrroga de l'alteró. En contra, abstenció. I la pròrroga del Ratxolar, a favor, en contra, abstenció. Passem al punt número 2.3, conveni entre la Diputació de València i l'Ajuntament de Silla per a la connectivitat entre les rotondes d'accessos als polígons industrials de Silla des de les autovies V30 dins del terme municipal de Silla, per la seva aprovació. La secretària. La Comissió Informativa ha dictaminat la següent proposta d'acord. Primer, aprovar el conveni de col·laboració entre la Diputació de València i l'Ajuntament de Silla per a la connectivitat entre les rotondes dels accessos als polígons industrials de Silla, des de les autovies V30 i l'AP7, dins del terme municipal de Silla, integrat per 7 clàusules que no es reprodueixen però que formen part del present acord. I segon, facultar a l'alcalde tan àmpliament com es puga per a la firma del conveni. Moltes gràcies. Intervencions? Preguntes. Sí, bueno, preguntes? Sí, senyor Vicent. Vàries preguntes per al regidor d'Obres i Serveis. Respecte a aquest conveni, hi ha una sèrie de preguntes que m'agradaria que contestaren abans de passar al punt. I és si s'ha demanat opinió a el que és l'Associació d'Empresaris de Silla sobre les actuacions que se poden fer o s'han de fer sobre aquesta quantitat que s'ha demanat, és a dir, si han aportat alguna idea o si és de veres que és crítica la situació en què s'encontra i n'hi ha altres llocs que estan en pitjor situació i que serien prioritaris, però bueno, la pregunta és aquesta. Si la seva opinió li l'han preguntat a l'agrupació d'empresaris de Silla. La segona és que ens digui exactament d'on és aquesta actuació que es va fer, que diu exactament que és les parts intervinientes subscriuen el present conveni cuyo objeto la connectivitat entre les rotondes de los accesos a los polígonos industriales de Silla desde la autovía V30 y AP7 dentro del término municipal de Silla mediante la concesión de una ayuda económica. Entonces, que nos explique de una forma sencilla exactamente desde qué punto de la V30 a la AP7. Jo sé que estem parlant de l'Avinguda Espioca, però l'Avinguda Espioca és molt gran i no sé jo la intervenció, no sabem a tots la intervenció exactament on va ser. Després, una altra pregunta per al regidor d'Obres seria que diu este conveni que la mencionada quantitat es reduirà proporcionalment a la baixa que es produïsca en l'adjudicació de les obres i serà bona per la Diputació de València a l'Ajuntament de Silla contra certificacions d'obres aprovades per l'Ajuntament de Silla. El de les contracertificacions està clar, que conforme se vagi obrant, s'anirà certificant, però el primer punt que diu que es reduirà proporcionalment a la baixa que se produeix en l'adjudicació de les obres, que m'explicarà exactament què vol dir això, perquè no ho entenem. Després n'hi ha un altre punt. Que si el plec de condicions que se va fer, generalment, normalment, sempre se pot pujar el que és a la baixa i entonces la quantitat econòmica que està per baix del que és la licitació sempre se fan millores en les obres. Si este conveni també duu el punt de millores,
i si en pensa vostès quines millores li van a demanar al constructor que guanyi el concurs, la licitació esta, quines millores van a demanar-li per al poble o bé per als camins de la perifèria. Després n'hi ha un altre punt que diu que l'Ajuntament de Silla es compromet a la redacció del projecte definitiu, a la licitació de les obres i a l'execució de les mateixes, per la direcció facultativa dels tècnics municipals, i aquest punt ve a dir que encara no, després del que aprovem així, encara es té que fer el projecte en els tècnics, i entonces el que ens agradaria saber és si aprovem aquest projecte, que la veritat és que segurament tisca endavant, perquè són uns diners que van a vindre a Silla i que ens van a vindre molt bé per arreglar el que són els polígons industrials. Si després d'aquesta votació que anem a fer avui, tots els grups que n'hi ha així presents, si després anem a tornar a votar aquest projecte que van a fer vostès i per a donar-lo com a bo. I per última vegada, quins plaços tenen per a fer la licitació i per a fer el concurs i quan es comença l'obra i es finalitza l'obra. Tenen vostès pensat. Moltes gràcies. Jo li contestaré el primer de... no sé si se'n recordarà que farà un temps, si és que era un butlletí de l'Associació d'Empresaris de Silla, que l'Ajuntament de Silla firmaria en conveni en la Diputació per a realitzar, o sigui, per a realitzar les millores en els accessos de... O sigui, que parlarem en el seu dia, però desgraciadament pues, aquestes coses, el aconseguir les subvencions pues, tarden i pues, d'aquell dia que vaig ser en el butlletí dels empresaris, ara que s'ha pogut firmar, pues, se reunirem amb la regidora de Comerç i jo en l'Associació Empresarial ESI. El que passa és que no era en esta directiva, sinó que en l'anterior i ja ho parlarem al respecte. El que passa és que pues, les coses de Palacio, per desgràcia, van despacio i pues, ara s'ha pogut firmar el conveni en la Diputació. I bé, la part de les obres, pues, el senyor regidor, pues, que li conteste. Bona nit. Efectivament, estem parlant d'un conveni que està al voltant de 768.000 euros. És un conveni pel qual les obres milloren les infraestructures de vies principals, vies d'accés principal a la població. Si se mira el projecte, que és una memòria valorada, no detallada a nivell de projecte per a licitació, però és una memòria valorada molt explicativa i molt detallada, es veu clarament que el que estem, on estem invertint és en una demanda ja quasi històrica dels empresaris, en una part que ha sigut sempre la part més productiva del nostre poble a nivell de la indústria tradicional d'ací, de moble, logística, etcètera, i on estan ubicades ara en aquest moment les úniques empreses fortes que es queden en el nostre municipi. Quan vostè parla de la V30, estem parlant de l'entrada de lo que és l'avinguda Picassent, enllaçant ja a l'avinguda d'Espioca i de l'avinguda d'Espioca direcció d'eixa rotonda, de l'avinguda d'Espioca direcció fins a direcció a Molí Forest, no? Estem parlant de 760 i pico mil euros, quan la Diputació firma un conveni, que és un conveni singular, que se firma en l'àrea de presidència, és a dir, firma l'alcalde de Silla i el president de la Diputació, quan se firma aquests convenis, el que es paga és íntegrament l'obra, però només que íntegrament l'obra. Si l'obra en el procés de licitació té unes baixes, se paga hasta l'últim euro, però no més que el que és l'obra. No, si després n'hi ha modificats o si després n'hi ha preus contradictoris o si després apareix qualsevol altra qüestió en el procés de l'obra que per decisió municipal volem fer, ja que estem així, algo més, i si algo més no va pagar la Diputació, l'assumiria en aquest cas l'entitat municipal que és l'Ajuntament. I en quant a plaços i licitació, ara estem en aquests moments, n'hi ha una impugnació dels pressupostos de la Diputació Provincial, que els ha impugnat el grup socialista de la Diputació. M'imagine que en el plaç
del mes de febrer se resoldrà aquesta impugnació, perquè és per qüestions no econòmiques, és per una qüestió purament política de la televisió provincial, etcètera, etcètera, i una vegada despejat aquest tema se ratificarà per el plenari de la Diputació. En el mes de febrer se ratifica, pues fiqueli vostè com a mínim 2-3 mesos per a la licitació. O sea, no n'hi ha ningú tint electoralista en este... en esta qüestió. El que sí que hem peleat és que vingueren així a la major quantitat d'euros possible, i penso que ho hem aconseguit. Sí. Senyor alcalde, moltes gràcies. Senyor regidor de Obres Públiques, Isidro Prieto, n'hi ha una pregunta que li he fet, que potser li s'ha passat per dalt o bé l'ha contestat, però jo no l'he entès, i és si n'hi ha millores en aquesta obra o no cap millores en aquesta obra. Això li torno a dir, això és en el procés licitatori. Quan estiga... Té raó, hi ha dues preguntes, Ixa, i si se té que aprovar el projecte. El projecte no se té que aprovar. El projecte és un projecte de l'àrea d'urbanisme, un projecte de 700 i pico mil euros. Donarem compte, quan conforme ja hem donat compte en la comissió d'urbanisme, es direm, pues ja el projecte ha passat a ser projecte executiu, l'import és exactament ixe, el que fixa en el conveni, l'objecte és exactament ixe, i després els tècnics pues faran l'àrea d'urbanisme junt a l'àrea econòmica, és la que fan els plecs de condicions on fiquen les qüestions de les millores i tal. Tornem a lo mateix. La Diputació paga única i exclusivament, no per ser Silla, sinó així ho fem sempre, inclús en els convenis singulars com este, paga única i exclusivament l'obra que se passa. Les millores tindrien que ser millores que estigueren dins de l'obra, però de normal se paga única i exclusivament l'obra que n'hi ha en el projecte executiu. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, ¿intervenciones? Señor Valentín. Sí, señor alcalde. Bien, nosotros en primer lugar queremos hacer un reconocimiento y agradecer al trabajo realizado en este caso por el concejal de Obras y el trabajo realizado en la Diputación, porque realmente este municipio, la inversión más importante que va a tener, pues será este proyecto que ha aparecido, pues, y no nos duele... gracias al trabajo, en este caso, del concejal de Obras y el diputado provincial. Son 800.000 euros que van para cubrir una necesidad tanto de los empresarios, pero también de todos los vecinos y las vecinas de Silla que transcurrían a lo largo de la avenida Espioca, donde es cierto que la imagen de los polígonos que tiene nuestro municipio a lo largo de estos años es una imagen deplorable, es una imagen lamentable, pero que también está afectando a un factor importante, que es a la propia seguridad vial en la que se encontraban tanto los propios conductores de vehículos como aquel que iba en un ciclomotor, y eso es muy peligroso. Y yo creo que además los expedientes de responsabilidad patrimonial que este ayuntamiento tiene, si hiciésemos de realmente una localización geográfica a las zonas a las que se produce, pues veríamos cómo un porcentaje importante de ellos se deberían a la situación y a las circunstancias en las que se encuentra la avenida Espioca. Nosotros lo que sí que le vamos a hacer es un ruego en la hora de la ejecución de las obras. Nosotros, cuando empezábamos en este mandato, denunciábamos que en la avenida Espioca se estaban utilizando una serie de badenes, los badenes de caucho, que no cumplían la normativa en específico para todo el tema de travesías. El Ministerio de Fomento tiene una orden circular que los regula. Nosotros creemos que son unos badenes peligrosos, sobre todo para avenidas donde la visibilidad es reducida, y si son incómodos para un vehículo, para un ciclomotor, pueden producir en un momento dado algún que otro pequeño altercado. Por tanto, pedimos que se recoja esa propuesta para que, a la vez que se introducen medidas para calmar el tráfico, no vayan en sentido contrario a lo que serían los parámetros de la propia seguridad vial. Moltes gràcies, senyor Melero. Sí, nosaltres també, no, no pot ser d'una altra manera, alegrar-nos de que definitivament pues, se vaig actuar en un tram tan concorrit per al trànsit com és l'avinguda d'Espioca. S'ha hagut de fer amb un conveni singular. Bé, doncs, evidentment, aquest Ajuntament, els recursos que té són els que té,
i si alguna altra administració s'ha fet càrrec de les necessitats del poble, pues, agrair-ho. Nosaltres també volem fer la proposta de que una vegada s'actua sobre aquest sector, sobre aquesta zona, se mire ja la possibilitat de llevar els semàfors i de deixar la rotonda dels quatre camins conforme estan totes les rotondes del món sense semàfors, perquè jo crec que després d'un any o dos anys que porta en marxa aquesta rotonda, pues, ha sigut més que suficient per a que ja la gent sàpiga que hi ha una rotonda i que sigui necessari el fet que estigui a la rotonda, els badens als que fa referència el senyor Valentí i els semàfors, tot plegat. Bé, fins ha arribat un punt, la seguretat està per damunt de qualsevol altra cosa, però una vegada actuem i actuem sobre l'entorn, que la rotonda complisca la funció que volien que tinguera, que no és altra que facilitar la circulació i no que es convertir ahí en un punt un poc estrany de la nostra població. Moltes gràcies, senyor Antonio. Però nosaltres sí que discrepem un poquet de la història. Si en algo venim plantejant des que fem política, és el plantejament de la eliminació de la Diputació, perquè funciona de manera de clientelisme polític, i allà on li interessa posa el dit o no el posa. Hem de felicitar-nos perquè al nostre poble arriben 800.000 euros dos mesos abans o tres mesos abans d'unes eleccions municipals. Doncs hem de felicitar-nos. Però això ens toca perquè és que la mare de tots els pobles, la representació institucional de la Diputació, és transparent, és que el seu pressupost, és que les seues partides, és que tots els pobles estan a la mateixa mida per a trobar o poder disposar d'aquests mitjans econòmics? No. La discrecionalitat política amb la que se funciona fa que avui l'Ajuntament de Silla, governada per el PP, i la Diputació, governada per el PP, a inici d'any i a 5 mesos d'unes eleccions, vinga pues, la partida econòmica més important que va vindre en aquests 4 anys al nostre municipi. I per què? Pues nosaltres sí que creguem que és puro clientelisme polític. I segurament perquè el 24 de maig, en juny, la composició segurament de la Diputació està en l'aire. I per tant hem d'avançar-nos, igual que es va fer en el PPOS de 2014 i 2015, juntar-los per a que políticament s'eixue, lògicament, en aquestes apostes individuals, se felicitem perquè ens ha tocat la loteria, però què haguera passat si en aquest ajuntament els ciutadans del nostre poble hagueren tingut un altre tipus de govern? Haguera caigut això pel treball, la constància i totes aquestes coses? Nosaltres no li llevarem treball a ningú, ni mèrit a ningú, però no se'l creguem. Perquè estem acostumats a veure en un poble i en altre poble aquest tipus de situació. Aquesta obra era necessària en el nostre poble? Sí. N'hi ha més obres necessàries en el nostre poble? També. S'ha comptat en la resta de l'Ajuntament dels grups polítics per a plantejar? No. És bona l'obra? Sí. És l'obra que vostès han decidit fer d'aquest tipus d'infraestructura en el nostre municipi. Nosaltres les felicitem, però lamentem que la institució a la qual es representa la Diputació funcioni al nostre entendre des del clientelisme polític, i per això per a nosaltres, si aquests diners hagueren estat en aquesta casa o la part que es corresponguera, aquest plenari hauria decidit. Gràcies, senyor Andrés. Sí, gràcies. El regidor alega d'una manera molt segura que aquest projecte no té cap tinte polític ni electoralista.
i bueno, pues a 3 mesos, a 4 mesos escassos d'eleccions, pues presentar este projecte, pues ja me diran si té tintes. Nosaltres pensem que sí. Nosaltres pensem que sí, i més encara perquè arriba tard, no? Fa 4 anys vàrem prometre que un dels principals objectius del Partit Popular seria millorar les condicions dels nostres polígonos. Vam prometre que bonificarien el 100% de les llicències d'apertura a empreses que s'instal·laren en Silla, perquè anaven a fer unes millores considerables en els polígonos, i anaven a fer dels nostres polígonos un projecte atractiu per a generar empleo i per a generar riquea en el nostre municipi. I no va ser així. No va ser així perquè ni se varen arreglar els polígonos en les promeses electorals que vostès feren, ni tampoc se bonificaren el 100% de les llicències d'apertura de les empreses que s'instal·laren en Silla, pues perquè també se feu algo totalment contrari, no? Que se va fer un increment de l'impost d'activitats econòmiques el primer any de legislatura. Se feu un increment total que no se compliren les promeses, i ara a tall d'acabar la legislatura, pues és quan venen a complir les promeses i venen, baix el nostre punt de vista, en el diners de tots, perquè aquests diners són de tots, els diners que arriben a Silla, ja siguen de la Diputació, ja siguen de la Conselleria, o ja siguen d'on vinguen, quan venen a Silla, són de tots. Baix el nostre punt de vista, en el diners de tots, vostès van a complir promeses electorals que feren en l'any 2011, van a complir-les o a semicomplir-les en l'any 2015. O sigui, apenas estar-te mal, sí. Ja ho diu el dit, más vale tarde que nunca, no? Però també n'hi ha que ser conseqüent, que quan les coses i quan les persones es comprometen a fer algo en un temps per a que aporte unes conseqüències, en aquest cas havent sigut positives, se faci en temps i forma de la manera que beneficia el poble i no retrase el benefici i els interessos dels nostres veïns 4 anys més. Felicitem que arriba, però baix el nostre punt de vista sí que se va fer campanya electoral en els diners de tots, i m'agradaria dir més que res, perquè en el moment se actue en aquest tram del municipi, en aquest polígono, s'adherim a la proposta dels badens. Pensem que són uns badens perillosos. Pensem també que els semàforos de la rotonda del camí Vell d'Alcàsser no pinten res allí. Els badens, el tram que n'hi ha entre rotonda i rotonda és molt curt per a que es tinguin que ficar obstacles d'aquesta magnitud en aquests trams. I pensem també que en una rotonda que continuen havent 4 semàforos, no li trobem sentit a la rotonda, algo falla ahí, o la rotonda o els semàforos, però que estiga tot ahí, pues pensem que és un gasto innecessari que té el nostre municipi en lo que llum respecta. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Vicenç Arosa. Moltes gràcies, senyor alcalde. Nosaltres, en la mateixa línia de tots els portaveus, nosaltres hem de donar una enhorabona, per supost. És a dir, vostès han dut uns diners a aquesta població, uns diners que són nostres, com bé deia el portaveu d'Espanya 2000. La Diputació no és ni més ni menys una entitat que és l'Ajuntament dels Ajuntaments, vulgarment conegut, d'on els diners venen de tots els ciutadans, i després ells es reparteixen conforme creuen convenient. Cosa que, com bé deia el portaveu d'Esverge, jo penso que això no és correcte, i és una de les coses que hauria de desaparèixer, el que són les diputacions, perquè crec que es pot fer des del mateix ajuntament o des d'un testament supramunicipal. Jo no vaig a ser crític en què és electoralista o no. La gent, els ciutadans, no són tontos i saben perfectament que han estat 4 anys absolutament sense fer res en el poble, i que de cop i repent ara pues, són tot parques arreglats, són tot pintures en els carrers, són tot carrers que d'ací poquet van a reparar també,
que no té res que veure en això i d'ací poquet anem a veure com les màquines estan per les carrers dels pobles reparant-los, però la gent no és tonta i la gent sap qui és cada un i què és el que està fent. Nosaltres, jo el que vull que és que són 4 anys que hem estat sense res, de colp i repent venen 800.000 euros de diputació per a reparar uns camins que sí que tenen que estar mal, els camins que van a reparar estan mal, però el que no entenc és com no entenem nosaltres és com de diputació, que crec recordar, i si no que em corregisca el diputat provincial que tenim ací, Isidro Prieto, sempre tots els anys té superàvit, el per què han tingut que aguantar aquests 4 anys sense reparar aquests camins i no ho ha pogut durar antes a aquest ajuntament. I torno a repetir, la gent del poble sap perfectament com estava, sap perfectament com està i si és electoralista o no, ells són els que tenen la mala decisió. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, senyor Isidro. Bueno, jo crec que efectivament, vaig a començar pel final, el poble juzgarà si és electoralista o no. O sigui, este poble ha estat parat durant els últims 3 anys, els 3 primers anys de govern del Partit Popular, segur per una situació econòmica hereta que era nefasta. Per un pla, en este cas, obligatòriament supramunicipal, per un pla de sanejament imposat per el Ministeri. Per una detracció per part del Ministeri dels fons econòmics del Ministeri d'Administració Públiques, per un seguit de situacions que jo crec que no cal que ara en la meva intervenció ni tinc ganes ni forces ja per a dir-lo més al poble, no? I com el poble no és tonto, com vostè diu, pues juzgarà. Mira, els convenis singulars de la Diputació. Els convenis singulars de la Diputació estan normalment al voltant de 200.000 euros. I se diuen singulars perquè tots els pobles, tots, absolutament tots els pobles de la província de València en una legislatura disfruten d'un conveni singular. Silla ja ha disfrutat d'un conveni singular, era la xespa del camp de futbol, i ara Silla va disfrutar d'un altre conveni singular. En aquest cas, que quasi triplica, no, quasi no, que triplica donar a la població que tenim, que triplica l'import. Jo crec que Silla té molt que agrair en aquests últims 4 anys a la Diputació, però no únicament des del punt de vista econòmic, sinó també des del punt de vista de la gestió. El que ha sigut el cobro, la gestió del cobrament dels impostos municipals ha sigut una seguretat econòmica i una millora en la nostra capacitat econòmica i sobretot de cobrament important. El que ha sigut la seguretat de poder tirar endavant un seguit de projectes municipals que sense l'apoyo de la Diputació no hagueren pogut tirar avant, com estem parlant del camp de futbol i com estem parlant ara d'aquestes carreteres, jo crec que el que no és de rebut és sentir que si és una opció única i exclusivament electoralista, que si ho estem fent única i exclusivament, mire, ho estem fent per Silla i per la gent de Silla i és la nostra obligació. El que jo entendria les crítiques és que tenim nosaltres la possibilitat i la capacitat de gestió d'eixos a 6.000 euros, no pelearem fins a l'últim segon per a que vingueren al poble. Ahí sí que entendria jo les seues crítiques. Per tant, jo me vaig a quedar en les intervencions on donen la benvinguda a aquest import. Estiguen vostès tranquils que aquesta cinta no la va tallar aquest govern. Aquesta cinta i aquestes obres les inaugurarà i les tallarà el futur govern, però tinguin també clar una cosa, un compromís del Partit Popular i un compromís personal meu, que era treballar pel nostre poble, estiguem on estiguem i les institucions on estiguem. I això és algo que pense que és el que quan prenim posició i fiquem la mà damunt de la Bíblia, damunt de la Constitució, intentem fer, no? Treballar per al nostre poble. No n'hi ha una altra qüestió. Jo puc entendre pues, la curteta de mires d'Antonia Navarro. Això és clientelisme polític, no vull felicitar-me
i fa una intervenció on ell mateixa, en què jo no li vaig a contestar, és que vostè fa les preguntes i se respon, doncs em pareix molt bé, escolta. Sols li vaig dir una cosa, la Diputació està en l'aire. No, la Diputació, afortunadament, no està en l'aire perquè vostè ho diga. La Diputació estarà esta legislatura en l'Ajuntament de Silla i la legislatura que ve en l'Ajuntament de Silla també. Estiga qui estiga i mane qui mane en la Diputació i en Silla. Electoralisme no fa el que està en l'oposició dient que estem fent electoralisme. Senyor Andrés, en absolut, pareix mentira que vostè diga que hem estat 3 anys paralitzats. O sigui, els pitjors 3 anys de la història econòmica d'aquest Ajuntament han sigut els 3 primers anys d'alcalde d'aquest senyor. Que ara puga tirar una traca al final de la legislatura, jo pensé que se ho mereix. Primer, per la gestió que ha fet en el president de la Diputació i segon, per la legislatura que ha tingut que xuplar-se. Que vostès la coneixen perfectament. A partir d'ahir, arrepleguem tots els precs, arrepleguem, en aquest cas, la qüestió dels badens de tràfic. Indudablement, senyor Valentín, si és important l'aspecte de l'entrada del nostre poble, molt més important és la seguretat vial. I d'on se li trauen estos fondos de presidència de la Diputació, n'hi ha una obsessió en totes les qüestions de responsabilitat patrimonial i sobretot de seguretat vial, on el que n'hi ha en perill són vides humanes. Gràcies per aquesta observació, per la seva part, i senzillament dir-li als veïns del poble que la finalitat d'este conveni, ojalà esta legislatura no s'acabarà demà i ojalà el mes que ve puguem portar un altre conveni d'esta tipologia. Moltes gràcies. Passem al segon torn d'intervenció, senyor Blendi. Sí, senyor alcalde. Nosotros, teniendo claro que las diputaciones hay algunas cosas de las que cambiaríamos porque entendemos que la gestión tiene que ser en otros entes de ámbitos más metropolitanos, pero bueno, en este caso nosotros no vamos a entrar en ese debate. Si es electoralista o no, bueno, nosotros como nuestro posicionamiento es que las obras no dan votos, como tampoco lo da bajar los impuestos cuando llegan las elecciones, pues nosotros evidentemente vamos a reconocer que son unas obras necesarias, que si hubiesen venido hace 3 años mejor y si hubiesen venido hace 8 también, porque la avenida Espigoca, el estado en el que se encuentra, no es de hace 2 años ni de 3. Y evidentemente podemos cuestionar si es o no arbitrario la inversión, pero bueno, esos debates nosotros los vamos a posponer para otros sitios. Y sin más, pues cualquier aportación que podamos hacer a esta inversión, pues bueno, pues la haremos y estaremos en el seguimiento de ellas. Moltes gràcies, senyor Melero. Evidentment, qui governa pues, té la possibilitat de que succeïsquen aquestes coses, no? Que és que t'arribin inversions en el moment que més falta fa per a la teva visibilitat com a govern. Això és una cosa que és així, estigues en el partit que estigues. Però també tenim que ser conscients de que si és de veres que la Diputació ha ajudat a este poble en tot allò que ha sigut possible, no ho ha fet així tant una altra administració, també governada per el partit al que vostès representen, el Partit Popular, que ens deu així, segons hem aprovat avui, més de 2.100.000 euros en obres, que també els haurem fet a vostès un pont de plata. Per tant, hi ha que reconèixer que algunes administracions sí que han donat la talla per a este poble i que altres administracions governades per el mateix partit ens han oblidat de manera sistemàtica. De fet, crec que serem ja dels poquets pobles que li queden per fer el pla confiança. No sé si en quedaran 4 o 5 com vosaltres, no crec que en queden molts més. La resta està tot executat. Per tant, jo sí que els dic que continuem treballant i que si abans, ja que avui hem portat la proposta aquesta que ens porta perquè vostè pugui gestionar, que continuï apretant i que, si és possible, durant aquesta legislatura comence la finalització d'obres del multifuncional, comence les millores d'instal·lacions elèctriques, que són mig milió d'euros amb l'estalvi que això suposa, i els accessos al poliesportiu.
Per tant, felicitem-nos de que arriben diners a Silla, però reclamem el que és nostre, perquè en tenim per ahir pensats quasi tres vegades més que van a vindre ara. Molt bé, moltes gràcies, senyor Antonio. Que està que vingui, bé que vinguin diners al poble per a fer obres? Doncs pues clar que sí. Que s'hem felicitat? Ja li ho hem dit al principi. Felicitats. Però a partir d'ahir ve d'una institució que nosaltres creguem caduca i que només respon a una discrecionalitat política. I que, per tant, en el nostre entendre, el que fa ara i en aquesta aposta i en altres apostes en altres pobles és puro clientelisme polític. De cara a què? De cara a unes eleccions. I per a nosaltres la Diputació està en l'aire. I no és en l'aire, és que no deveria d'existir. Perquè nosaltres no tenim res que agrair a la Diputació, els diners que té la Diputació són diners que no té este poble. Diners que no té este poble. I per tant, si no existira la Diputació, els diners els tindria este poble i este Ajuntament, este plenari, decidiria de cara al nostre poble en què se gasta i no capritxosament el president de la Diputació signar convenis quan li interessa políticament en els pobles que li interessa políticament. Això és el que critiquem i estarem lògicament en contra. Molt bé, moltes gràcies, senyor Andrés. Sí, gràcies. Conec de sobre la situació que varen heredar vostès, que venia també en una xicoteta part heredada, que va heredar el Partit Socialista de legislatures anteriors i que ha sigut un succeir de legislatures que s'han anat heredant i que ha portat finalment a desencadenar la situació de tindre un ajuntament intervengut, embargat, no? I que els ha tocat a vostès la pitjor part. Estem d'acord hasta ahí, senyor Preto, però la situació econòmica que vivia l'Ajuntament no altera en ningú moment les inversions extres que puga enviar la Diputació. Vull dir, vostè està en una situació econòmica mala, caòtica, dramàtica, no? L'intervenen els tributs de l'Estat, les aportacions de l'Estat, perdó, les intervenen al 50%, però de repente a vostè li envien 1 milió d'euros per a poder fer obres i les fa. I no és ningú condicionant la situació econòmica real que té l'Ajuntament a que arriben uns diners d'inversió. Per tant, vull dir que si han arribat ara, podien haver arribat antes, se podia haver amortiguat el pes, no?, de la situació dels 4 anys anteriors en alguna inversió i més d'este calat que enfoca directament la creació de riquesa, els llocs de treball per al nostre municipi que tanta falta han fet durant aquests anys i haver alentat que moltes famílies no hagueren patit la situació tan dramàtica que han patit durant aquests 4 anys. Vostè diu, en tot el que ha passat, en tot el que hem heredat, en tota la deuda que teníem, que no era nostra, el que ens ha passat i demés, què menys que tira una traca ara al final de legislatura? És que no és una traca només, senyor Isidro. És que n'estan disparant sense parar, de traques, arreglant els parques, 2 parques pagosos, que podrem compartir-les més o no, però és que no estan parant de fer coses, tenen plans d'ocupació, ara n'han tingut un, ara n'han tingut un altre, estan sol·licitant pròrrogues, ampliacions dels plans d'ocupació, se'ls estan concedint les pròrrogues per a que aquests plans d'ocupació siguin de més llarg termini. Estan arreglant per això parques, carrers, estan fent moltes coses al final de legislatura, sobretot. I estem contents? Doncs pues clar que estem contents. Pues no anem a estar contents. L'únic que no estem contents és que en temps i forma no ens agrada la manera que ha tingut d'executar-se. No ens agrada, perquè haguem preferit. Deguem de ser exigents en el benestar dels veïns del nostre poble, per supost. I jo crec que el que estem dient va encaminat en aquesta línia, en que som exigents, en que ens hauria agradat que haguera arribat antes.
i que haver sigut molt més necessari antes, i que haver sigut molt necessari antes quan vostès ho van prometre inicialment. I en relació a la millora per el tema dels semàfors, també no he recibit resposta, però bueno, m'imagino que és evident que en la zona de quatre camins tenim rotonda i quatre o cinc semàfors, i que hauran de reduir, hauran d'eliminar alguna de les dues coses, o bé la rotonda o bé els semàfors. Molt bé, moltes gràcies, senyor Vicenç Rosa. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, les intervencions que han hagut ara van un poc en la línia de la que estàvem fent nosaltres antes, i de veritat que no haver-hem dit... Nosaltres estem completament d'acord en el fondo, és a dir, estem completament d'acord en que vinguin tots els plans d'ocupació possibles a Silla, estem completament d'acord que facin tots els treballs que puguem fer en Silla, que reparen tots els parques, tots els carrers, que facin parques per a gossos, estem completament d'acord en tot. I estem completament d'acord perquè el fons és bo per a tots els ciutadans del poble, però reiterem el que diem antes, és a dir, el que no estem d'acord és en les formes, en com s'han fet les coses. No estem d'acord perquè si es digués haver eixit de l'Ajuntament, jo estaria completament, perquè nosaltres som sensatos, és a dir, entenem que l'Ajuntament no tenia diners, i si haver sigut diners de l'Ajuntament també han dit, doncs, n'hi ha diners ara, se fan, no, però és que els diners venen d'una entitat supramunicipal que torna a repetir que aquesta entitat supramunicipal ha tingut superàvit tots els anys. Una entitat supramunicipal que el senyor Prieto l'estava defensant, i la veritat, a mi... Nosaltres no li diguem res a la Diputació. La Diputació, tornem a repetir, és l'Ajuntament dels Ajuntaments, els diners que té la Diputació són els diners que donen els meus pares, que donen els pares dels que ens estan mirant, els fills, els tios, i els diners de la Diputació són els diners de tots els ciutadans de Silla i de tots els pobles de València. Per tant, no n'hi ha res que agrair, i si n'hi ha que agrair a la Diputació, fins ara, només que han sigut els diners que m'ho han donat per a bous tots els anys, que anava vostè a demanar diners per a bous i per a gastar-se 280.000 euros en un camp de futbol. Això és el que fins a dia d'avui hem d'agrair a la Diputació. Per tant, la Diputació no hem de fer així, donar-li les gràcies, primera, perquè està treballant per a nosaltres, cosa que és una entitat que des del nostre punt de vista no hauria d'existir, com bé deia el regidor, el senyor Navarro, són uns diners que podien repercutir i podien estar així des de l'Ajuntament, i el que ens costarà la Diputació, que no ho sé, però això costarà un potosí, mantindre tota l'estructura que té la Diputació. Per tant, no tenim res que agrair-li, i sí que estem completament d'acord en el fons de la qüestió, estem completament d'acord i volem que vinguin tots els plans d'ocupació al poble, que vinguin, que seguisquen pintant carrers, que seguisquen arreglant, però aquests tres anys que han passat ho han passat molt mal, i jo crec que haurien d'haver anat antes a dur-nos més faena hacia el poble. És el que nosaltres pensem. Perquè els diners no són de l'Ajuntament de Silla, els diners han vengut de fora. I d'aquest lloc d'on venien n'hi havia diners. Per això no entenem perquè s'han esperat a tres mesos antes d'eleccions per fer tot aquest tipus de coses. I torno a repetir, els que ens estan mirant en casa, la gent que està en el carrer, sap perfectament diferenciar una cosa i l'altra. Nosaltres no li hem de dir si és electoralista o no és electoralista. La gent ja decidirà. Molt bé, moltes gràcies. Bé, m'agrada el bombo que li han donat d'aquest conveni de la Diputació, perquè veig que estan molestos en que hagin aconseguit una subvenció d'aquest tipus, perquè no han fet ninguna intervenció en la delegació de firma per al conseller per als tres projectes que han delegat. Els tres projectes que m'han autoritzat vostès a delegar la firma se faran al mateix moment que se va executar aquesta obra, perquè tot el procés administratiu que comporta aquesta obra, tot el procés administratiu que comporta, acabaran fent les obres després de les eleccions, i ningú veí del poble s'enterarà només que avui de que han aconseguit aquesta subvenció per a tots. Però d'on es compten vostès? La primera delegació de firma dels tres projectes de la Diputació, que en vostè n'hi ha un piulat, i en este conveni com sentirà com a llops, de tachar-los d'electoralistes. Pues van a executar-se després d'eleccions. Però si les obres que estem fent ara les teníem aprovades des de principi del 2014, per exemple, l'arreglo de jardins
o reparació de carrers. Jo porto al veïnat de, per exemple, del carrer Xàtiva, diguent-li que en octubre anàvem a fer les obres, perquè ja ho teníem tot fet. I estem al mes de febrer i encara no han començat. Jo que haguera volgut. Pues vostè fiques com ha quedat jo en un veí que li va dir en octubre tindràs el carrer asfaltat i estem en el mes de febrer. Com ha quedat jo en ese veí? Pues les obres tenen un procés administratiu molt farragós i molt llarg i així n'hi ha persones que treballen en l'administració que ho saben. Jo que haguera volgut, pues lo que s'estiguen. A principi del 2014 ja tenim la subvenció aprovada de parcs i jardins i de la falta de carrers. Pues jo ara estaria més content que unes Pasqües de que aquestes obres s'han fetes, però desgraciadament no és així. Jo soc del pensar, i vostè ho han dit més de, no sé qui ho ha dit ara, les eleccions no se guanyen fent obres, sinó se guanyen, les eleccions se guanyen atenent a la gent, mirant-los a la cara, intentant resoldre els problemes. Si després se pot fer alguna cosa millor, però així no és com se guanyen les eleccions, seguint sensat i no enganyant a la gent. I així pues, la gent votarà les persones. Entonces, jo sóc el primer que me fastidia fer les obres ara o començar les obres ara. De fet, més d'una vegada ho ha dit, perquè la gent es pensa que se fan obres per eleccions. I no és així. Jo haguera volgut que en el 2014, en el mes de gener, quan mos enviaren el paperet, vos han concedit la subvenció, que les aprovarem així, senyor Vicent Saragossà, que me repeteja molt que vostè me faci una pamfleta dient que vos han gastat 280.000 euros en un camp de futbol, quan vostè també ho ha aprovat, és que vostè també ho ha aprovat gastar-se els diners en el camp de futbol, si no mires l'acta de la comissió informativa del mes de setembre del 2012 i del mes de juliol del 2012, quan jo explique que anem a demanar una subvenció pel camp de futbol a la Diputació de València, que estava i s'obre en el pla confiança, i l'única pega que me ficaren vostès és que si aquesta obra anaven a perdre els diners de la Generalitat, que no se demanara. Per tant, vostè també estava d'acord. I critiquen obres que vostè estan d'acord. Entonces, a mi, totes aquestes històries, pues, me pareix molt bé. Que vostès critiquen, que en vez de fer això, se faci allò. Però critiquen el que no estan d'acord, no en el que estan d'acord també. Que damunt és una obra beneficiosa per tots. Jo ja li dic, sóc el primer que me repateixa fer obres o començar obres al final, però no patisquen, és que tallaran les cintes, seran la legislatura següent. Lo important, pense jo, és que s'ha aconseguit això, que no s'haguera parlat d'aquest conveni durant tantes intervencions i s'haguera realitzat després de la pròxima legislatura, al igual que se van a realitzar les tres obres que hem aprovat anteriorment, però veig que una vegada més pues es fastidia que la Diputació de València pues estiga recolzant a l'Ajuntament de Silla en una situació tan caòtica com la que teníem. Que li recordaré sempre a la gent que 3 milions i mig d'euros del pressupost municipal durant tota la legislatura s'han destinat a pagar deutes de les anteriors legislatures. Tots els partits polítics que han passat per aquest equip de govern. 3 milions i mig d'euros. En 3 milions i mig d'euros, així, tots els anys podríem estar nosaltres debatint en què mos gastem o en què ajudem els veïns de Silla. I això mos ha passat els 4 anys de legislatura, perquè, senyor Andrés, el programa electoral el tiri a la basura en el moment que entrarem per la porta de l'Ajuntament, i vostè ho sap. Si tot el que n'hi havia que fer, pues, salvar l'Ajuntament, salvar els servicis que han adquirit durant tant de temps els ciutadans i en això s'ha sigut la meta d'aquest equip de govern, que a partir d'ahir pues, se pot mirar el programa electoral i anar fent cosetes que uno portava, pues, evidentment, ojalà ho haguem fet. Però bé, estem orgullosos del treball que han fet. Afortunadament han pogut pelear les subvencions. N'hi havia unes altres que ens tocaven per llei, com a qualsevol veí d'altra població. I res, esperem que se facin, que és el que interessa i que els veïns no tenissin millores en els pròxims mesos. I bé, passem a la votació. A favor de l'aprovació del conveni, bé, per unanimitat. Passem al punt número 2.4, que és una proposta d'acord
actuacions institucionals per a parlar el drama social des de desnonaments. Senyora secretària. La comissió informativa ha dictaminat favorablement la següent proposta d'acord. Instar el govern central perquè aprove una moratòria total o parcial sense interessos afegits dels deutes hipotecaris sobre habitatges habituals a favor de les persones que es troben en situació d'insolvència sobrevinguda de bona fe, de tal forma que s'eviten els procediments judicials hipotecaris, les subhastes d'habitatges i els desnonaments. Instar el govern perquè adopte les mesures necessàries perquè en els supòsits d'habitatges habitual i insolvència sobrevinguda de bona fe s'aplique la dació en pagament regulada en l'article 140 de la llei hipotecària, de tal forma que a elecció del deutor es puga cancel·lar sense execució hipotecària la totalitat del deute pendent amb l'entrega de l'habitatge, encara que això no s'hagi pactat al constituir-se la hipoteca. Instar el govern perquè s'adopten tot tipus de mesures tendents a que els poders públics complisquen el mandat de l'article 47 de la Constitució i estudien eixides justes a la qüestió dels habitatges buits. Instar al Poder Judicial que no demane o sol·licite ajuda d'aquesta corporació o de qualsevol dels serveis municipals per a l'execució de sentències d'habitatges habituals per a famílies del nostre poble, ja que és voluntat política d'aquesta corporació evitar la participació dels mitjans municipals en aquesta injustícia social. Constitució d'una comissió mixta municipal per a tractar els desnonaments que es plantegen en Silla, en el marc de la regidoria de serveis socials, marcant un protocol d'actuació, documentació i seguiment en els procediments d'execució hipotecària. Informació periòdica de les actuacions realitzades en la comissió informativa corresponent. Remetre l'acord del ple a totes les entitats financeres amb sucursal en el municipi de l'exigència de suspensió immediata de qualsevol procés de desnonament d'habitatges habituals en el nostre terme municipal. En funció de l'actitud i les decisions que les entitats financeres adopten sobre els desnonaments, revisar les relacions econòmiques, institucionals i de col·laboració amb cadascuna d'elles. Informar i recolzar a les famílies i persones que han patit un desnonament o estan davant d'amenaça de desnonament. Abordar la possibilitat d'establir un programa d'ajudes a les persones i famílies incurses en processos de desnonament d'extrema gravetat. Mediar amb les entitats financeres per a intentar que les persones afectades per desnonaments se'ls apliqui el Reial Decret Llei 6/2012, de manera que o bé s'aconseguisca una ampliació de la hipoteca o, si és el cas, obtindre la dació de pagament amb el lloguer que estableix l'esmentat Reial Decret Llei, afavorir la renegociació dels termes de les hipoteques i que s'ajusten a les possibilitats econòmiques dels afectats. Subscriure amb el Col·legi de Procuradors de València conveni perquè la informació sobre famílies en situacions de vulnerabilitat davant un procediment de desnonament puga arribar als serveis socials del consistori i així poder treballar en una solució que evite que les persones desnonades acaben en el carrer. Adhesió al conveni de la Diputació de València amb l'Il·lustre Col·legi d'Abogats de València per al servei d'abogacia gratuïta en la mediació hipotecària. Reestructuració i establir plans personalitzats d'impostos municipals en funció de la situació de cada família. Informació a tota la població dels acords adoptats, en especial de les famílies en risc de desnonaments. Acordar d'ofici perquè fa aquest Ajuntament l'inici dels procediments tendents a reconèixer l'exempció de l'impost de l'increment del valor dels terrenys de naturalesa urbana a aquells veïns del municipi de Silla que s'afecte o es troben en una situació prevista a l'apartat C, article 105 del Reial Decret Legislatiu 2/2005 de 5 de març. I establir perquè fa aquest Ajuntament els mecanismes necessaris per col·laborar activament en facilitar el trasllat de tota la documentació i informació que disposa la plataforma des de donaments als veïns del municipi de Silla. Molt bé, moltes gràcies. Passem a intervencions. Senyor Valentín. Sí, nosotros, evidentemente, puesto que esta moción sale con el consenso de las diferentes propuestas que hemos hecho los distintos grupos, pues entiendo que saldrá adelante, pero nosotros lo que sí que vamos a hacer una petición expresa es que entendemos que los acuerdos del Pleno que se adoptan son para que se ejecuten. Entonces, nosotros tenemos que recordar que la primera moción que presentamos aquí en el Pleno fue la moción referida al tema de la ley hipotecaria, donde en el apartado cuarto hacíamos referencia ya a la constitución de esta comisión mixta, donde hubiese técnicos municipales, donde hubiese representantes de las asociaciones, miembros de la PAC,
Y eso se presentó para el pleno de julio del 2011. Es el primer pleno ordinario que tuvo este ayuntamiento para su propio funcionamiento. Esa moción salió a favor, con los votos a favor del Partido Socialista, de España 2000, del Bloc, del Verd, de Esquerra Unida, y el Partido Popular se abstuvo. Pero esa moción fue unos acuerdos que se adoptaron donde el propio equipo de gobierno tenía que haber ejecutado los acuerdos que ellos adoptaron, y hemos pasado 3 años sin que esa comisión mixta se haya creado. Por tanto, nosotros vamos a apoyar esta moción, pero sí que pedimos que no tengamos que esperar otros 3 años a presentar otra nueva moción donde vengamos a solicitar lo mismo que hemos pedido. Moltes gràcies, senyor Melero. Sí, gràcies, senyor Serafín. Nosaltres donarem suport també, hem vingut donant suport a totes les mocions que han fet referència a prendre actuacions contra una dels fets que estan passant durant tota aquesta crisi, que no és altre que les famílies amb pocs recursos puguen perdre la casa per no poder fer front al pagament de les hipoteques, i com no podia ser d'una altra manera també donarem suport a aquesta. Nosaltres sí que volem dir que des de Silla tenim una manca d'informació de quants desnonaments es produeixen per part dels bancs a famílies, sobretot, perquè sabem també que n'hi ha molts que són per baixos comercials o per naus industrials, i que ahir la situació pot ser distinta i caldria estudiar-la amb deteniment. Lamentem això, lamentem no tindre un registre de les actuacions que es fan, i lamentem que, per exemple, l'última vegada que saberem d'un desnonament en la Vega ho tinguem que enterar-nos per el Facebook. Una cosa prou estranya, no?, per a representar públics que crec que tenen el dret de saber què és el que està passant en el seu poble. No sé si és culpa de vostès, si és culpa del cadastre, qui té la responsabilitat, però jo crec que això és una cosa que hauríem de demanar també en les nostres propostes i en les nostres exigències cap a l'administració. Molt bé, moltes gràcies, senyor Antonio. Sí, és veritat que ha llegat tarda esta moció, ja va temps presentada. De todas formas, nos alegramos, no ya del retraso, pero sí de la posibilidad de haber podido recoger prácticamente todas las enmiendas, todas las alegaciones o cómo funcionan las distintas mociones en otros pueblos que se han aprobado, y haberlas podido trasladar al nuestro. Independientemente del poder ejecutivo que luego tengamos y de que hay propuestas que van a nivel estatal y otras a nivel local, las que vayan a nivel local sí que nos interesaría, y lógicamente coincidimos con Valentín en que aquello que aprobemos en este plenario, por lo menos de cara a nuestros vecinos y en la medida de nuestras posibilidades, han de sentirse arropados, y en una circunstancia como estas, mucho más. Y nosotros podemos hacer faena, y es verdad que las leyes que hay actualmente no funcionan, a pesar de lo que se diga, porque cuando salen las estadísticas, en el último trimestre se hablaba de aproximadamente un 17 o un 18% más de desahucios de vivienda de primera necesidad. Nosotros nos alegramos de que 15 o 16 de las alegaciones o las enmiendas que hemos presentado se recojan, y la idea de que podamos decir, si así lo hacemos entre todos y de cara a nuestros vecinos, de que pudiésemos declarar a Silla municipio libre de desahucio, al menos con nuestra intencionalidad política desde todos los grupos políticos que ahora mismo estamos en el consistorio. Para nosotros hay 3 o 4 puntos fundamentales en que, lógicamente, el Gobierno es quien debe de ejecutarlos y llevarlos a cabo, y nosotros, en la medida que podamos, pues nos sumamos y corresponderemos, y es la creación de la comisión mixta, que no debería de tardar más allá de lo que este plenario tarde en aprobarla. De que esos servicios sociales y esa comisión se ponga a trabajar inmediatamente para tratar de realizar un protocolo de actuación que ya viene haciéndose también en otros municipios y la PAT viene realizando a través de la comarca, con lo cual el funcionamiento sería rápido. Nosotros, cuando algún vecino o alguna vecina de nuestro pueblo nos ha preguntado, y lamentablemente en la feria así ocurrió, lo que sí trataremos de dirigirlos lejos de cualquier iniciativa política, y así lo hicimos, es a los servicios sociales
que es donde deben de encontrar el máximo apoyo independientemente del grupo político que esté, porque esto va más allá de eso. Y nosotros lo enviamos, o la enviamos, a que acudiera a esos servicios porque rápidamente, seguramente, se pondrán a ayudarle en la medida que nuestro municipio pueda. Comisión mixta. Pedíamos la mediación del Gobierno, la persona, concejalía, alcaldía, técnicos que fueran, para que las personas en este tipo de desamparo en el que se encuentran no se vean solas en ese momento determinado y puedan estar acompañadas en esa intermediación ante los bancos. Sí que sería importante, y se refleja y que nosotros también se lo pedimos, es que si inmediatamente que aprobemos esto, se le comunica a los bancos que este ayuntamiento deplora, está en contra y rechaza este tipo de situaciones y que, por lo tanto, los pondremos en boca, que también se vean ellos alterados por este tipo de situación. Y que luego, ejecutivamente, desde el Gobierno en que se está, lógicamente, se podrá actuar con más o menos a la hora de negociar con unos u otros bancos. Que entiendan que eso, este plenario, está dispuesto a hacerlo y a consentírselo al Gobierno en beneficio de los vecinos de nuestro pueblo. Y, sobre todo, lo que sí nos interesaría es, primero, información, para que los vecinos supieran que nuestros servicios sociales recogen ese amparo, esa discreción y ese apoyo, que nadie tiene que sentir vergüenza, ridículo o menosprecio por una situación que no han provocado, y que el Ayuntamiento, el Gobierno, está en la medida de las posibilidades económicas para dar respuesta a esa situación. Por lo tanto, lo que yo sí te trasladaría, y le traslado lógicamente a quien puede hacerlo, es que nuestros vecinos sepan que el plenario de Silla está en contra y que luchará y estará a favor de las situaciones sobrevenidas de insolvencia económica en la cuestión de vivienda normal. Muchas gracias, señor Andrés. Sí, gracias. Que els grups, per lo que varen demostrar en una votació unànime, l'Ajuntament, el consistori al complet, deplora, com vostè diu, les medides o les actuacions dels bancs en moltes ocasions contra famílies o en contra dels interessos de les famílies o en contra d'empitjorar la situació que tenen aquestes famílies que es troben en una situació d'exclusió social, ja s'ha abordat en el seu moment i seguir mitjançant una moció que presentava el meu grup però que ja tenien impulsada per part de l'equip de govern, que era el de que les càrregues de les plusvàlues anaren dirigides a aquells que més insolidaris han sigut en la nostra societat, els bancs, i que anaren dirigides no a qui ja està passant una dramàtica situació o està passant penúries, que se carregara els bancs en aquest cas, no? Ja vàrem aprovar, crec que per majoria, no? per unanimitat, esta proposta que presentàrem nosaltres, però que ja portava per altra via l'Ajuntament, ja portava per altra via l'Ajuntament el procediment de presentació. Ja s'han fet coses, no? I en relació a plantar-los cara als bancs, ja es podem felicitar, no? Perquè ja ho hem fet, no nosaltres, que vàrem ser un dels impulsors, sinó tot el consistori que va votar a favor d'aquesta proposta. Bé, en relació a la proposta, les esmenes que fan els Verds, jo, quan vàrem tractar el punt, crec que va ser el plenari passat, no? O el plenari passat o l'altre, vàrem tractar el punt, jo parlava d'unes qüestions que per lo vist la proposta d'acord que llançava des de secretaria no representava la documentació que era la proposta que havia fet l'alcaldia de l'Ajuntament d'Alaquàs. I jo me vaig sorprendre un poc perquè jo estava parlant d'unes qüestions que ningú tenia i que jo sí tenia. Se veu que jo tenia pues, l'informe complet i vostès sols tenien el que havia impulsat la secretaria de l'Ajuntament. Per una part, creguem que és adelantar-se el que se proposa així en l'esmena,
creien que s'adelantar-se, n'hi havia una proposta que era la col·laboració activa amb el col·lectiu Stop Desahucios en la realització d'activitats de sensibilització i apoyo a la iniciativa legislativa popular per la dació en pago, així com de la suspensió cautelar dels desahucios. Vostè el que proposa és fer la constitució d'una comissió mixta municipal per tractar, això és adelantar dos passos. Per tant, si n'hi havia convenis d'aquest tipus, però notem en alguns d'ells una milloria considerable, així com en altres que parlen de legalitat i instar al govern, pensem que algunes d'aquestes ja estan recollides dins del marc legal i de les conductes de bones pràctiques que te permet la llei, ja estan algunes reconegudes. Les ha tornat a repetir, que està bé, per a refrescar-se la memòria i per a saber les possibilitats que tenim. N'hi diu d'algunes importants, però sobretot, la que vàrem parlar en comissions, els portaveus, en este cas el portaveu del grup socialista feia menció que una de les coses més importants que necessitava saber l'Ajuntament per a poder abordar aquestes qüestions era com detectar quines famílies necessitaven d'aquestes ajudes. I vostè així el que diu és que puguem arribar al Col·legi de Procuradors de València per a obtindre informació, per al Col·legi d'Abogats, per a obtindre informació sobre quines famílies de Silla, o m'imagino que per a que ens donin la informació sobre quins procediments sobre famílies de Silla s'estan portant a terme des del Col·legi d'Abogats. És el que vostè, perquè ja que una família està a punt de perdre la casa, doncs sol recurrir a justícia gratuïta, sol sol·licitar l'assistència gratuïta i entonces tenen coneixement en este col·legi d'abogats de totes les famílies. Jo crec que la proposta que es va llançar a Xina com primera instància era per el tema de la sanitat o per el tema dels que estaven en tractament psicològic i demés. Jo, home, veig més pròxima a esta, no? Veig més pròxima la d'instar al Col·legi d'Abogats, al Col·legi d'Abogats i de Procuradors de València, que signem un conveni en el qual se'ns puga d'alguna manera informar de com poder ajudar en més proximitat a aquestes famílies. Per lo demés, pues, és una declaració de bones intencions que compartim quasi la totalitat, per matisar algunes cosetes, no anem a estar en contra ni anem a discrepar d'esta proposta, l'anem a votar a favor i ens pareix molt correcte perquè estem en aquesta línia. Moltes gràcies, senyor Vicent. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, nosaltres este punt el duiem més que preparat, el que passa és que l'altre dia en comissió informativa ja es va debatre sobre aquest punt, se van fer millores, propostes, se tornaren a fer millores, estigueren una hora llarga debatint, per tant jo crec que ja està tot fet, d'acord? Sols que jo crec que tenim que felicitar-nos tots els grups polítics que estem així, perquè no totes les vegades estem d'acord en totes les mocions que se porten i sí que és de veres que aquesta moció que afecta a totes les persones per desgràcia, que van a tirar-les de casa, desnonaments, pues, per tant, el que hem de fer és felicitar-nos i veure que hem arribat tots a un acord, veure que tots hem aportat el nostre granet d'arena i al final que tot això va endavant, ni més ni menys. Per nostra part, per supost que anem a aprovar-la, però ja era obvi des de l'altre dia la comissió informativa. Moltes gràcies, senyor alcalde. Molt bé, moltes gràcies, senyor Alfonso. Gràcies, senyor alcalde. Vaig intentar ser molt breu. Bueno, de cara al veí, simplement explicar-li que avui se porta una proposta així que pot afectar precisament als veïns d'este municipi, com és el tema de desnonaments, i que el que estava comentant el company del Partit Socialista, podem estar molt d'enhorabona perquè hem fet una proposta que recull totes les esmenes presentades per tots els grups
polítics, és una proposta de consens i, per tant, creiem que bueno, així està tot el consistori al complet per portar-la endavant i defensar a tots els veïns del municipi de cara a possibles desnonaments que se pogueren donar si és que estan. Gràcies, senyor alcalde. Molt bé, moltes gràcies. Una segona ronda, passem directament a la votació. Bé, doncs, suposo que per unanimitat no? S'aprova la proposta. Bé, doncs passem al punt número 2.5, que és una proposta d'acord de municipalització del servei d'abastiment d'aigua potable. Senyora secretària. La Comissió Informativa ha dictaminat la següent proposta d'acord. Primer, iniciar el procés de recuperació del servei de subministrament d'aigua per al municipi iniciant tots els tràmits administratius necessaris. Segon, mentre es produeix aquest procés de reversió de concessió i en cas que siga necessari realitzar alguna obra de condicionament general o específica del servei, es procedisca a la licitació oberta per a l'obtenció del servei més eficaç i eficient i permetre així establir un procés de transparència en les despeses de l'Ajuntament. Tercer, mentre dure el procés de canvi de titularitat del servei, l'Ajuntament es compromet a no modificar el règim tarifari de subministrament de l'aigua previst en les ordenances municipals. Quart, acordar que el subministrament de l'aigua no serà tallat sota cap concepte a cap veí fins a revertir el contracte de concessió que establirà la forma jurídica adequada per assegurar aquest dret ciutadà. I cinquè, elaborar un inventari de béns i personal relacionats amb el servei de subministrament d'aigua en el municipi, amb la finalitat de preparar la millor adequació una vegada s'hagi produït la reversió del contracte. Molt bé, moltes gràcies. És una proposta d'acord d'Esquerra Unida, per tant, parlarà en últim lloc. Sinó que, senyor Melero. Bona nit. Bueno, pues tenim així un capítol més del lío de l'aigua que tenim en Silla. El plenari passat, encara que ja ho tenim tot en marxa, ja vam parlar de la sentència que ens ha arribat i que ens obliga a retrotaure'ns l'any 2010 a l'adjudicació del contracte de l'aigua. Això ja vaig dir jo sí, se'm va dir que estava exagerant, que volia alarmar a la població, que ja veuríem. Li pot suposar una liquidació a l'Ajuntament, segons la informació que té este regidor, del voltant d'uns 6 milions d'euros que no tenim. En tot aquest context, a més, estem en litigi en la pròpia empresa per una sèrie de qüestions, com són les tarifes, una treballadora municipal que treballa en les dependències d'Aquagest i que tenim informes de quals això pues, té un encaix jurídic, diguem, que difícil de justificar. I en tot aquest context ara pretenem, o Esquerra Unida pretén, que municipalitzem el servei de l'aigua potable. Evidentment, com a principi, Compromís no pot estar en contra de municipalitzar el servei d'aigua potable perquè ho pensem, perquè pensem que és el millor i perquè pensem que les tendències de gestió pública de l'aigua en ciutats com Berlín, com París i altres ciutats d'Europa ho estan fent i, per tant, és possible. Però considerem que per a poder portar endavant un procés com aquest no se donen les circumstàncies des del punt de vista econòmic. No sabem a hores d'ara què anem a aprovar. Anem a aprovar com a principi general el fet que se municipalitzi el preu de l'aigua, però no sabem això quant es va costar. No sabem encara quines van ser les conseqüències jurídiques que tindrem quan aquesta empresa, la empresa que actualment dona el servei en aquest poble, tindrà que fer front a aquest consistori. No sabem si l'empresa que va denunciar en el seu moment a l'empresa adjudicatària del servei d'ara es tornarà a presentar o se li interessa, perquè podria perfectament no fer-ho, perquè no li interessen les condicions, el qual significaria que aquest Ajuntament hauria de fer front a una part considerable de la liquidació que es presenta. Tot plegat, crec que ens hem clavat en un jaleo considerable, i que a hores d'ara plantejar-nos una actuació com aquesta pues seria portar encara més enllà el lío
en el que estem clavats sense tindre absolutament ningú tipus de certesa, o més bé diria, una certesa, que això acabarà en els tribunals i que continuarem en litigi amb les empreses, etcètera, etcètera. Per tant, nosaltres, avisant de que des del punt de vista dels principis de lo que és la recuperació de serveis bàsics ens sembla bé, en contextos on se puga, no podem votar a favor per totes les raons que hem exposat i s'abstindrem. Molt bé, moltes gràcies, senyor Antonio. Nosaltres presentarem en el plenari passat al·legacions al PRU que s'aprovaren, al·legacions als desnonaments que s'acaben d'aprovar avui i presentarem també esmenes a la moció de la municipalització de l'aigua que entenem o no entenem, i per això fer la pregunta, que se donen per entregades o tornem a entregar-les. Pregunta. Se donen per entregades. Se donen per entregades. Va. Nosaltres, a la proposta d'Esquerra Unida, presentarem i presentem dues esmenes, en les quals política de municipalització, pues, ningú problema. El problema és pues, perquè està privatitzada l'aigua, la neteja, el fem i tantes altres coses en el nostre municipi. I és veritat que podríem tirar-nos a la cara unes altres en quin moment del plenari, en quin moment de la situació política se varen anar privatitzant serveis i per què en aquell moment s'anaren privatitzant? Perquè era molt golós arreplegar un grapaet de diners, gastar-se-lo tot en aquest moment i després ja veurem què passa. És el que va passar amb l'aigua. Posàrem a la venda l'abastiment de l'aigua en el nostre poble, arreplegàrem 5 milions d'euros, se'l gastàrem. Un jutge va dir que havien que tornar darrere 5 anys després, se va tornar a posar de nou a la venda els 25 anys de l'abastiment, la diferència de 5 anys anem a rebre o reverem 1 milió d'euros, que se'l gastàrem també, i lògicament ara tornem a la mateixa 5 anys després a tornar en què un jutge diu que pa carrere. Nosaltres no tenim ningun problema en votar la moció a favor. És veritat que algun punt és impossible que se pugui portar endavant perquè és una empresa privada encara la que porta l'aigua i en una empresa privada hi ha alguna cosa aquí que nosaltres, a pesar de que l'aprovem, no podríem dir-li-la. Però nosaltres sí que l'aprovarem, lògicament, en dues esmenes. Perquè per tirar-se al bou, nosaltres se tirem, però sí que volíem, primer, un estudi econòmic financer de la situació contractual que està ara, si es procedirà a la rescisió del contracte. És veritat que la situació que tenim és d'una sentència i, per tant, el contracte ja està rescindit, però quina és la situació de legalitat que n'hi ha? Per tant, pareix ser que la situació de legalitat que n'hi ha faria falta un informe de si podem nosaltres parar-la i punto, o hem de continuar en la mesa de contratació i continuar oferint-la, què suposa econòmicament i què és o no econòmicament per a aquest ajuntament. I una volta que això estigui salvat, quant costaria al nostre poble portar el 100% de l'aigua? És la situació de que hem de tornar-li a l'empresa, lògicament, que es va donar 5 milions d'euros, en gastar 5, tornarien 4, més la part d'obres que reclami i demés, doncs no sé jo la quantitat o no sé jo després els serveis jurídics a què partida econòmica replicaria. Però que estaríem en una situació econòmica complicada, això sí que és veritat, i que hauria d'explicar-li a la ciutadania de, en aquest moment, si la situació econòmica que tornem a, o tornaríem a travessar seria la mateixa d'aquests 4 últims anys, vaig l'excusa que ara hem de tornar 4 milions d'euros a una altra empresa. Per tant, abans de procedir a alçar el braç alegrement en si pública o privada en la situació contractual, nosaltres sí que demanem estos dos punts d'esmenes que, lògicament, pues, si no s'aproven, pues, votaríem en contra. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Andrés. Sí, gràcies. La nostra activitat política durant tots aquests anys s'ha basat en intentar formar-la el més constructiva possible.
I quan parlem de constructiva parlem principalment de complir allò que diguem en els nostres programes electorals i mantindre's firmes en això. I una de les qüestions que nosaltres creiem que milloraria la qualitat de vida del nostre poble seria anar o intentar anar municipalitzant tots aquells serveis que foren possibles. Perquè per a nosaltres municipalitzar un servei, en aquest cas el de l'aigua, significa l'eliminació d'intermediaris. Eliminar els intermediaris, eliminar els que tenen capacitat d'especular en els diners de tots i cobrar de més quan ells creguen oportú, com hem experimentat en el cas de la decisió que va prendre l'empresa que a hores d'ara encara ens gestiona. Nosaltres també es podem tirar el bo, a diferència de que vostè en alguna ocasió no li han agradat les nostres mocions i les voten en contra per el simple fet de ser d'un partit o d'altre, nosaltres en això no tenim ningú inconvenient. Nosaltres al poble el mirem de front, no el mirem ni en l'ull esquerre tancat ni en l'ull dret tancat, el mirem de front i ens té igual la proposta que vinga d'un partit que d'altre. Si creguem que és important per als interessos dels nostres veïns, l'anem a favorir. Però l'escenari que ens deixen ara mateix és prou compromès, no? També hi ha un dit que diu, más vale perder que más perder. Una de les coses que nosaltres no faríem seria fer perdre més o enfonar encara més al nostre municipi. Vull dir que aquests dos punts d'esmenes, als que fa referència també el portaveu en la intervenció anterior, crec que seria el més correcte. I si vostè ens poguera orientar un poc més sobre com portaríem a terme aquest procés, nosaltres estaríem encantats de respaldar-lo i seguirà seguint un dels nostres objectius ara i en el futur, que serà la municipalització, que per a nosaltres significa l'eliminació d'intermediaris al servei, sobretot de primera necessitat, dels nostres veïns. Sabem que és un risc, per lo que he dit, per l'escenari actual en aquest tipus de servei. Sabem que és un compromís, però també sabem que encetar aquest paquet, encetar un paquet d'aquestes característiques obriria les possibilitats o obriria moltes possibilitats a l'hora de municipalitzar més serveis d'aquest ajuntament, que és finalment un dels objectius que també té Espanya 2000. Municipalitzar. El que vull dir-li és que si ens convenç en la seva intervenció per a com anem a portar a terme el tema de la resolució del contracte, de la retroactivitat del contracte, retrotraure el contracte, no retroactivitat, sinó de la situació de retrotraure el contracte hasta l'any 2010 i després hasta l'any 2004-2005, si ens podria dir com no pedríem més del que ja ens han fet perdre els anteriors mals gestors, nosaltres estarem encantats de respaldar una proposta sèria i madura de municipalització. Moltes gràcies, senyor Ivan. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, el que passa en aquests assumptes és que quan se fa una concessió de llarg plaç, decisions de governs de fa molts anys afecten a governs de molts anys. En principi, municipalitzar l'aigua, a qui en el moment la va privatitzar, li va vindre molt bé, és a dir, arreplegar un gran parell de diners, s'ha gastat el que s'ha gastat, evidentment mal gastat, la part que ens correspon l'assumim a tots els partits polítics que puguin estar en aquesta tessitura, però quan després ven les coses tortes veus que si la gestió fos pública seria diferent. Per què? Perquè el públic aplega un àmbit on el privat no aplega. El privat vol guanyar diners, el públic vol gestionar interessos de les persones. Per tant, en si la proposta nosaltres la veiem positiva. Claro,
ara estem en una tessitura especial. Ja no seria... Ja, obviant els juïcis que tenim en el tema de la retroactivitat a la concessió del 2010, els problemes que tenim en l'actual concessionària, que per el tema de... que Valentina ha portat molt valentment endavant, el tema del pagament en demasia que hem tingut i demés, rescatar una concessió administrativa d'aquest tipus seria complicat. Per què? Perquè la situació econòmica d'Ajuntament és complicada. Per tant, si no hi ha un pla de viabilitat, si com molt bé diu Vicent Navarro, Toni Navarro, no hi ha un pla que pugui ajustar-se d'això, al final anem a acabar perdent. Perquè si avui alcem així la mà i diguem que això és bo, té que ser executable ja. I no tenim garanties que això sigui així. És a dir, no podem prendre un pas d'aquest calibre sense analitzar-lo. I després, hi ha 5 punts en aquesta proposta, n'hi ha un punt que jo, aquest partit se nega a votar-lo, és el quart. Acordar que el subministrament de l'aigua no serà tallat, baix cap concepte, a cap veí, fins a revertir el contracte de concessió que s'establirà de la forma jurídica adequada per assegurar aquest subministrament al ciutadà. Vol dir, jo soc un cara dura, un sinvergüenza, me gastes diners fumant i jugant al gemelo. No paga l'alquiler, no paga la llum, no paga l'aigua i l'Ajuntament, perquè jo per aquesta proposta me va concedir l'aigua? No, perquè va a costa de més veïns. És que hi ha coses que hi ha que pensar-se-les. I això és anar contra tot el veïnat, sigui a la via pública o privada. Per exemple, aquest punt, Valentín, molt qüestionable. A les persones que tinguin una necessitat demostrada, que els serveis socials hagin dit que és de veres, que és així, per suport, que no tenen no l'aigua, ni la llum, ni cap subministrament bàsic. Bé, però això és barra lliure. Per tant, aquest tipus de propostes, que jo que sé que estan fetes amb molt bona voluntat, n'hi ha que matisar-les, n'hi ha que estructurar-les, perquè si això es queda aprovat conforme està ara, primer, si ja estaria en bancarrota, no, més. Segon, ningú pagaria res. Claro, per què vaig a pagar? L'Ajuntament ho pagarà per mi. N'hi ha que matisar, no que fer brindis el sol, n'hi ha que ser conseqüents de les coses que fem. I dins de la bona voluntat que comporta aquesta proposta, que jo considero que és molt progressista, és a dir, que el servei, un servei bàsic que és el públic, l'aigua, l'electricitat, altres molts conceptes, que s'han donat compte que no poden estar en mans de pirates. No poden estar en mans de pirates, sinó en mans del poble, i el poble és qui governa. Se tenen que fer d'una forma més coherent, se tenen que fer d'una forma més estudiada. No han de ser propostes impulsives, sinó propostes que siguin vàlides, que se puguin portar a terme. No és mala proposta, però falta matisar molt. Avui dia, si ja, això, avui per avui, no pot assumir-ho. Ara, que sigui una proposta programàtica, que tots els partits s'hi comprometem, que en un futur siga la intenció, però és que o és això, o com diu el senyor Navarro, o fem un estudi o m'ho va costar un dineral. No sabem on s'anem a ficar. No ho sabem. No podem pegar un pas endavant i que caiguem per un barranc i matar-nos. No podem. I dins de la bona proposta que pugui ser o el bon fos que tinga, avui per avui és inexecutable. Avui per avui. Avui per avui. Ara, la consciència n'ha que agarrar-la, n'ha que replegar-la. Ningú govern, sigui del partit que siga, i mira que les coses poden canviar ara que venen eleccions i no sabem cap a on, pot jugar en els interessos d'un poble a 25 anys. Si vostè me fica un 6 punt i me diu, mira, que les concessions no siguin per tants anys, perquè no siguin rentables a l'empresa privada, perfecte. Així no vindran pirates a abordar-nos com estan abordant-nos ara. Però ni en l'aigua, ni en la llum, ni en serveis bàsics, ni en el gas, ni en coses com estan passant-nos fins ara. Però clar, aquesta proposta, tal qual està així, Valentín, això és una bomba de rellotgeria que ens pot rebentar en les mans. Si és una proposta programàtica, si és una proposta de voluntat, perfecte. Però hi ha qüestions que hi ha que matisar-les. I per cert, torna a retirar aquest quart punt, això que no se li talla l'aigua a ningú, un segon, que també hi ha gent que se pot acollir a això, però vamos, sense cap de problema. I la societat se basa en drets i en obligacions. I els drets tots els esgrimim, però també hem de complir les obligacions. I si no pot complir una obligació i té un dret, que siga
la societat, és a dir, serveis socials d'un ajuntament que diu que no pot complir-ho, però no perquè s'hi fiqui en un punt en una moció que vostè presenta, perquè això és una barra lliure infinita. Per tant, jo que aquestes coses n'hi ha que maurar-les, n'hi ha que estudiar-les i portar això així i alçar la mà tots i dir que anem endavant, compromès a aquest ajuntament. El que passa és que també li dic una cosa, com el tema dels desnonaments, s'aprova fa 3 anys i no s'ha portat a terme, això ara els tenen la mà tots tan contents i passaran 25 anys i no s'aprovarà. Però bueno, com a intenció, com a motiu, com a programa, com a forma de portar i gestionar un servei bàsic que aquest ajuntament pot gestionar, perfecte. Però fa falta un poc més de mida, fa més trasfondo. No és tan fàcil aprovar això i alçar la mà. No estem en desacord, però no podem aprovar-ho perquè no sabem on ho fiquem. Per tant, de moment, escoltarem la proposta de que vostè ens tingui que fer, si vostè té alguna iniciativa, alguna idea, alguna cosa que no ha plasmat en aquesta moció, i, per supost, sàpiga que en estructura, en convicció i en ideologia estem a favor. Però estem jugant-se el futur de les ciutats de Silla. Igual que alguns el jugaren fa uns anys que adjudicaren aquest servei, ara estem jugant-se el futur de d'ací 10 o 12 anys de persones que no estan ací ara. Per tant, tenen conseqüents. No anem a empastar els demés en el mateix que ens empastarem. I espero que vostè m'ho expliqui i me convença, perquè si no me convenç no podré votar-li a favor. En dolor de cor, tingueu clar. Moltes gràcies. Bé, jo dos cosetes. Lo primer, senyor Antonio, en el moment que presenta l'esmena a la proposta, li ho passi a la secretària per a que se ficaren a treballar en este tema i així tindre dades. Evidentment, això va relacionat amb la liquidació del contracte. Entonces, hasta que no tinguem la liquidació del contracte, pues no podem saber exactament les dades. Sí que li puc dir que segur que com a mínim estarem parlant de 4 a 6 milions d'euros per ahir la broma que ens pot costar la liquidació. Jo dir-li, senyor Valentín, pues que evidentment jo entenc la seva proposta. Si estarem en un final de contracte, haguem passat aquests 25 anys i vostè no vol que se torni a licitar el contracte, entenc la seva proposta i supon que pues, molta gent d'ací de plenari pues, també la podríem acceptar, però no estem en aquesta situació i estem en una liquidació del contracte, pues, com li ha dit el senyor Antonio, pues, de 4 a 6 milions d'euros segur. Entonces sí que m'agradaria saber com en aquesta municipalització del servei pues, d'on trauria aquests diners per a municipalitzar el servei. I en base a això, pues, en el segon torn d'intervenció pues, ja parlarem. Bien. Muy buenas, señor alcalde. Vamos a ver, cuando se plantea la remunicipalización de un servicio, y en este caso el servicio de abastecimiento de agua potable, se plantea porque entendemos que la política, con mayúsculas, se establece al servicio del ciudadano. Y como hemos tenido la experiencia en nuestro municipio, donde un servicio básico, reconocido por la Asamblea de Naciones Unidas, además como un derecho considerado como uno de los principales, el derecho al abastecimiento y al saneamiento, no debe de ser considerado como una mercancía, y considerarlo como una mercancía es ir en sentido contrario a lo que son los intereses de nuestros vecinos, entendemos que la única manera de revertir y gestionar como se corresponde es desde lo público. Porque nosotros entendemos los ayuntamientos como un servicio al ciudadano donde no se venden los servicios a las empresas de nuestros amigos o a empresas cuyos intereses no son los que nosotros venimos a representar. Tenemos la experiencia de un municipio donde la empresa que ha venido gestionando ha aplicado unas tarifas que en ningún momento ha aprobado este consistorio. Unas tarifas que no se corresponden en ningún momento con lo que la ciudadanía ha elegido democráticamente. Tenemos un Tribunal de Cuentas, el Tribunal de Cuentas español, que en su informe 1010 de fiscalización del sector público local aseguraba que la gestión pública directa de los servicios básicos como el agua, la recogida de basura y la limpieza diaria cuesta menos al ciudadano
que una vez privatizada. No lo dice Valentín Mateos, no lo dice Esquerra Unida, lo dice el Tribunal de Cuentas Español. Y evidentemente algunos decidirán dejarse sus principios cuando entren en este pleno, pero también que lo digan cuando se presentan en una campaña electoral. Mis principios son estos, pero cuando entro al pleno apruebo otras cosas totalmente distintas. Nosotros estamos dispuestos a recoger cualquier tipo de esmena, como planteaba Antonio Navarro, porque tenemos claro que la recuperación del servicio lo es económicamente viable, porque lo dice el Tribunal de Cuentas y porque nosotros sí que hemos estudiado el expediente. Nosotros sí que antes de hacer una propuesta sabemos claramente lo que decimos. Y, señor Iván, nosotros cuando planteamos en el punto número 4 que mientras no se recupere el servicio, no se le corte a ningún ciudadano el servicio de abastecimiento, lo planteamos con conocimiento de causa, porque nos parece ilegítimo, nos parece un atraco que cuando una empresa debe 400.000 euros a este ayuntamiento, reconocido por ustedes, que nosotros estamos reclamando más de 1 millón de euros, a una persona se le corte el suministro por deber 300 euros. Y como nosotros no vamos a estar con la empresa y sí que vamos a estar con nuestros ciudadanos, no vamos a entrar en si es un cara dura o no, si debe o no o le corresponden 300 euros. Porque puede ser que él haya gestionado o no sus cuentas económicas, pero también tendrá una familia que tiene derecho básico a tener un servicio de abastecimiento y de saneamiento. Nosotros planteamos la remunicipalización del servicio porque sabemos lo que pagamos aquí en el agua, en nuestro municipio, pero también sabemos lo que se están pagando en el resto de municipios. ¿Usted lo sabe, señor Iván? ¿Sí? Pues dígamelo en el siguiente turno, en el coste medio. Dígamelo, usted lo ha dicho, dígamelo. Porque nosotros sí que nos hemos parado a estudiar lo que cuesta un servicio. Y aquí hemos pasado de la burbuja inmobiliaria a la burbuja del agua. Estamos pasando a tener las infraestructuras completamente obsoletas, donde no se hace ningún tipo de inversión. Única y exclusivamente se invierte en aquello que se rompe. Y vamos a llegar a un municipio donde al cabo de 10, 15 o 20 años las infraestructuras estén completamente obsoletas. Ejemplos de remunicipalización existen. París, pero además tenemos otros municipios como es el Canal de Isabel II, en este caso la Comunidad de Madrid, o tenemos Aigües del Ter de Llobregat, que están gestionadas públicamente, que los beneficios revierten en sus ciudadanos y sus ciudadanas. Y aún queremos más justificación económica. ¿Usted sabe de cuánto estaba hablando la cuenta de liquidación que se presenta a este ayuntamiento? ¿Sabe cuánto es la cuenta de liquidación que se presenta? ¿Sabe cuánto está pagando el agua en alta? Diga esos números, a ver si realmente lo ha estudiado. Pasa que aquí venimos a pronunciarnos y a posicionarnos de manera que todavía hay gente que después de tres años y medio, todavía sigue sin haberse estudiado el expediente del agua. Porque realmente hay algunos que todavía parece que no le interesan porque no quieren hacer que entienden que a lo mejor otra fuerza política puede tener algún rédito electoral. Nosotros hemos venido a defender nuestros principios, aunque nos quedemos solos. Y hemos venido a establecer claramente lo que entendemos que son condiciones que nosotros sí que vamos a establecer para próximos mandatos. Y aquel que lo tenga en cuenta cuando lleguen las elecciones de 2015. Porque nosotros sí que vamos a seguir haciendo aquello que venimos planteando en el Pleno. Nosotros no hemos venido aquí a tener contradicciones, hemos venido a votar con nuestros principios y con lo que nosotros creemos. Nos quedaremos solos sin ningún tipo de problema. Pero ojo, nosotros vamos a utilizar nuestro municipio para que sea nuestro municipio referencia en el País Valenciano como pacto social por el agua pública. Ahora, cualquier fuerza política que decida dónde quiere posicionarse. Muchas gracias, señor Melero. La nostra posició és clara, la nostra posició està fora del lío de l'aigua que s'ha muntat en aquest Ajuntament i que a hores d'ara, molt de pac amunt, molt de pac avall, però ningú és capaç de solucionar. I això és la realitat en la que estem instal·lats en aquest poble. I ara venim a defensar els principis, a dir que el que no estigui amb nosaltres en el pròxim govern, nosaltres no estarem si no se fa el que nosaltres diguem. Són coses que poden ser també principis, o passes per l'aro o nosaltres ja saps el que anem a fer.
Això són coses que poden tindre unes conseqüències, com per exemple que no acabi governant forces progressistes, per exemple. Però vostè, senyor Valentí, tot i donar-li la raó en que efectivament tot el que ha dit és de veres, o de l'informe del Tribunal de Cuentas i de que gestionar públicament és una cosa que els ajuntaments van abandonar, jo crec que de manera injusta, en un moment determinat, i que ara, abandonant-se compte que probablement no eren les solucions correctes, no mos ha dit encara com va afrontar la municipalització de l'aigua des del punt de vista econòmic. D'on anem a treure recursos? Com ho anem a fer? Un pla de viabilitat. El primer que fa qualsevol persona que fa una empresa o que vol fer una empresa és fer un pla de viabilitat i dir, això va costar tants diners. Ne tinc tants, me'n vaig al banc a replegar-ne tants i vaig a pagar el que me va costar, els costos de funcionament, més els costos de manteniment, etcètera, etcètera, amb un total anual de X diners, als quals puc fer front, sense comptar que el capítol 1 d'este poble està pres núvols i que n'hi hauria que contratar a tota la gent amb recursos municipals. La qual cosa ens portaria, claro, n'hi hauria de contratar-los, si som una empresa pública o som, no sé com ho faríem, perquè tampoc diu vostè quin tipus de gestió anem a fer. Si l'anem a fer mitjançant una empresa pública, si l'anem a fer mitjançant una fundació, si l'anem a fer directament des de l'Ajuntament, perquè tot això n'hi haurà que establir-ho i n'hi haurà que saber qui contracta. Ara, vindre a parlar de municipalitzar, ja li dic que sí, que està dins dels nostres principis, però tal i conforme ho proposa vostè o ho presenta vostè avui així, és massa ambigüetat. No hi ha solament si estiguérem en una situació franca i en una situació normal respecte de l'empresa que tenim, sinó que se planteja fer una aposta arriscada amb declaracions ambigües i amb un context que el poble de Silla ja sap quin és i que nosaltres encara no sabem ni les conseqüències que pot tindre per a aquest consistori. Jo crec que lo responsable seria que no continuarem parlant d'esta moció i que abans de prendre ninguna determinació al respecte sabrem exactament de què estem parlant. Perquè ningú dels que estem així, per molts expedients que mirem, sabem exactament encara quines seran les conseqüències jurídiques i econòmiques per a aquest ajuntament de la sentència que va eixir l'altre dia. No ho sabem. No tenim ni idea. Encara no està presentada en la liquidació per part de l'empresa. No sabem si la liquidació s'ajusta a la realitat i els nostres tècnics ne portaran una altra distinta, la qual cosa es portarà xutxats i dale que te pego. Jo crec que el responsable, sincerament, seria solucionar els problemes que tenim damunt de la taula i una volta solventats, plantejar-nos aventures que poden ser fins i tot boniques. Molt bé, moltes gràcies, senyor Antonio. A nosotros no nos importa el discurso. Además, es que en esto del agua no ha sido o no estábamos nosotros en el gobierno cuando se decidió privatizar. Por lo tanto, si hay un problema de privatización de un servicio público del agua, es porque alguien privatizó ese servicio cuando era público. Y alguien se benefició económicamente de esa privatización. Y ahora hay que dar respuesta. Y nosotros queremos dar respuesta hablando del agua sin ahogar a nuestros vecinos económicamente. Estamos por el servicio público. Ya le he dicho que estamos por el servicio público del agua. Lo estábamos cuando se privatizó, de la basura, de la limpieza y de todo aquello que gestiona nuestro ayuntamiento. Porque es rentable. Y hemos creído siempre que era rentable. ¿Cuál es la situación económica que se nos plantea? Pues que habrá que ver en qué berenjenal estamos ahora mismo económicamente para ver si es posible ahora mismo que ese principio político que nosotros defendemos y defenderemos es posible llevarlo a cabo o no. Como nosotros sí queremos llevarlo a cabo y queremos llevarlo a cabo con conciencia y no simplemente por una batalla mediática, es por lo que pedíamos. Y nos parecía, por eso le hemos dicho, que algún punto era imposible de los que planteaba, porque si es una empresa privada la que sigue gestionando el servicio, habrá cosas que no podemos hacer. Por eso nosotros planteábamos dos puntos. Antes de tomar una decisión, nosotros sí queremos saber
cuál es la situación actual de lo que está pasando. Y nosotros está claro que tenemos una idea y de que puede aproximarse a 4 millones que tengamos que devolver porque uno ya no lo hemos comido con los 5 años de los 5, porque tenemos la experiencia de la anterior concesión del agua, que eran unos 900 y pico mil euros. Por lo tanto, basándonos ahí, pues podemos tener una valoración teórica, teórica. Y yo no le daré pistas, digamos, al enemigo públicamente en este tipo de cosas. Y habrá una situación de obras que tendrán que valorar los técnicos y tal. Puesto eso encima de la mesa, habrá que valorar también, y por eso pedimos el informe, de lógicamente si se mantiene el proyecto económico de la empresa en la mesa de contratación, cuál es la situación económica con esa empresa privada, cuál es la situación económica que queda para el Ayuntamiento de Sevilla, porque sería claro hacer unas restas y unas sumas y ver en cuánta deuda se le queda a esta casa y si podemos, hemos de seguir con el austericidio económico que venimos padeciendo estos 3 años o nos metemos en otro porque queremos municipalizar el agua. Y ahí haremos la apuesta pública, decir a la gente, debemos esto, si la municipalizamos nos cuesta esto, pero esta es la situación económica. Y ustedes decidan, vale. Nosotros no vamos a ir directamente a la municipalización en estas condiciones. Y la otra es, ¿qué nos cuesta a nosotros y cuánto tiempo tardaríamos en poder pagar la deuda que contraemos con la empresa que nos la adjudicamos? Y hacemos nuestro balance económico. Y es verdad que el principio teórico nadie nos lo va a discutir, pero es que en este merder no lo hemos entrado nosotros, nos han metido otros. Por lo tanto, público, sí, pero ahogar a los vecinos, no. Primero queremos los estudios y con toda la sensatez del mundo levantaremos la mano y diremos, apostamos por lo público por este camino. O mire, nos la envainamos porque queriendo lo público, económicamente ahogamos a nuestro pueblo y nos la tenemos que envainar y nos vamos a una situación privada. Y lo haremos públicamente y explicaremos la situación. Pero queremos saber el coste económico real que nos cuesta una y otra acción. Porque estamos hablando de vecinos, situación económica y ahogamiento en las casas de 9.000 vecinos, de 9.000 casas, que no es una cosa tan simplecita como principios y punto. Muy bien, muchas gracias, señor Andrés. Gracias. Lo primero que le pediría es que a la hora de expresarse hacia la comunidad valenciana pues levantaran un poco el pie del acelerador, porque ahora lo llaman país y aquí nada lo llamarán continente, a la próxima lo llamarán planeta, a la próxima lo llamarán galaxia y al final será la galaxia valenciana, el planeta valenciano y tal. Es la comunidad valenciana y históricamente Reino de Valencia y no hay que acelerarse tanto en el país. País es España y nosotros formamos parte de él, o sea que no se envalentonen. Y volviendo al tema que nos ocupa, había una frase que es, creo que lo único que me gustó de toda la legislatura anterior, que decía muy bien, que decía, una cosa es pez y otra cosa es pesquera, ¿no? Y esto no es pez, lo que usted nos justifica no es pez. Y que nos gustaría, ¿no? Nos gustaría en el alma que pudiera ser una realidad. De hecho, no vamos a votar en contra. Somos incapaces de votar en contra de nuestros principios, pero sí que debemos ser responsables ante una propuesta de tal magnitud. Y creo que los dos puntos de enmienda que hay presentado son ideales para que nuestras dudas al respecto pues quedaran claras y pudiéramos votarle a favor. No sé si lo he interpretado yo con exceso o no sé, pero por su manera de hablar era como si Y si no somos capaces de municipalizar, pues podemos llegar a incluso expropiar y nacionalizar, ¿no? Eso tampoco viene a cuento, ¿no? Lo de expropiar una empresa para nacionalizarla, no. Se tiene que hacer, las cosas se hacen con su sacrificio. En su día, el que lo hizo, el que eliminó la municipalización del servicio y lo privatizó, pues realmente no se sacrificó él.
sacrificó a todo un municipio, ¿no? Fue justo lo contrario. En vez de haberse sacrificado él, como podríamos hacer ahora, sacrificarnos para sacar una municipalización adelante, él no se sacrificó. Él sacrificó, o ese equipo de gobierno en su momento, sacrificó a todo un municipio, sacrificó a todos los vecinos, y el resultado pues lo tenemos ahí, ¿no? El que no cuenta con su propio sacrificio y cuenta con el sacrificio de los demás, pues al final trae unos resultados irresponsables. De ahí que muchas veces cuando dicen que no hay que mirar al pasado, pues yo digo que sí, que todos queremos saber quién mató a Juan, ¿eh? Y todos queremos saber quién mal gestionó de tal manera como para crear un colapso institucional municipal tan grande como el que se ha creado, en Silla. Y si usted me aclara, para terminar sobre el punto de la municipalización, si usted me aclara con un informe de viabilidad, si nos dice cómo vamos a pagar, si nos dice, nosotros estaremos encantados de trabajar cara a la legislatura que viene, por si estamos o por dejar ya las cosas claras para los que entren, la propuesta de municipalizar, qué ventajas tendría, sobre todo los intereses de los vecinos de Silla. Pero si no es así, pues no iremos en contra de nuestros principios, nos abstendríamos, pero no podríamos votarle en contra. Y luego yo voy a discrepar también ante la aclaración que usted ha hecho sobre el punto cuarto, ¿no? Eso de que la empresa unilateralmente y de forma arbitraria incrementó las tarifas sin que pasara por el pleno, ahí estamos de acuerdo. Que nos deben 400.000 euros, estamos de acuerdo. ¿Eh? Bueno, que hemos decidido entre la gran mayoría de este consistorio que le deben al pueblo 400.000 euros, estamos de acuerdo. Pero es que lo que usted plantea es como este comercio, ¿no?, que la dueña alquila y que esa persona, el nuevo inquilino, hace un gasto del agua, no cambia la titularidad, no cambia de la titularidad del contrato con el agua y se niega a hacerlo, además, y está consumiendo el agua, pero le están remitiendo las facturas al antiguo titular, ¿no? O sea, hay casos tan injustos. Yo me he encontrado durante estos 8 años en casos tan injustos de familias que han alquilado su piso a precios bajos y que luego, cuando se ha ido el inquilino, le ha dejado a lo mejor una deuda de 2.000 euros, de 1.000 y algo euros, o que le han estado reclamando al antiguo inquilino la deuda que ha dejado el inquilino actual. En fin, cosas de tal importancia no pueden aclararse en tres líneas, en un pequeño párrafo. Se tienen que matizar mucho mejor. De ahí que nosotros planteamos en su día, cuando la sintonía con la empresa del agua era buena, planteamos que en el pliego de condiciones del contrato tuviéramos competencias para cambiar la titularidad del contrato que se contrae con el agua. Simplemente eso. Si nos aclara, pues podremos tirarnos al toro. Hola, muchas gracias, señor Iván. Gracias, señor alcalde. Comencé mi intervención intentando consensuar y desde un principio aprobando esto, pero veo que el portavoz de Esquerra Unida, pues, en un acto electoralista, como estaba utilizando el agua hasta ahora, como tabla de salvación, para no ahogarse, pues lo ha tomado como lo ha tomado. Señor Valentín Mateos, el agua es va a privatitzar, següent, una regidora d'Esquerra Unida, del seu partit que tant defensa ara la municipalització, qui aprovà que aquesta empresa, junt al meu partit, se quedara. 2004. No vinga ara vostè com el fi campeador arrasant. És mentira. Que el poble ja ho tinga clar. No és Esquerra Unida. Esquerra Unida ara voldrà municipalitzar-la, però en el seu moment la va privatitzar i governava. Governava. Capacitat de governar, de decidir. Per tant, no siga tan capciós. Val?
respecte a que és un servei públic, comentat que si la ONU, que si tal, és de veres, clar que sí. I fica uns exemples d'ací al costat, París, el canal del Ter i el canal de Xavier Claro, és al costat, Beniparrell al Val i Massanassa al Fafar. I Múnich, i Hamburgo, i Tenament. I el que vostè vulga. Després té la desfachatez de dir, vostè s'ha llegit el contracte, saps el que tal? Però si vostè no posa una proposta econòmica en esta, que és la seua, no la porta. Li demana el regidor d'Esbert en una proposta i no la porta. A què està jugant? No està portant-la. Està fent demagotxa. I la seva taula de salvació és no ofegar-se en l'aigua. I per últim, el quart punt. Que qualsevol família té dret o té tal, s'omple el pit d'esquerra i de progressisme. Claro que sí. O sigui, vol dir vostè que un sinvergüenza que no va pagar ni xapa, ni aigua, ni llum, ni de més, tiene que pagar-li jo, vostè i els demés l'aigua? Una persona que té necessitats, en seguida. Per això sí que val la pena ser pública, però no l'aigua. El gas, qualsevol cosa, la llum, que no patisca fred, que no tingui necessitats. Però vostè esgrimeix els drets i no esgrimeix les obligacions. Per què? Per un tema electoralista. Per un tema electoralista. I m'ha quedat decebut en aquesta proposta. Anem a votar en contra mentre la part d'Esverge no vaig a davant. Ixa, aquesta esmena, votem a favor. Què mos costa? Perquè el que vostè està dient així és que aquest poble s'endeuda en 5 o 6 milions més. Com a mínim. Com a mínim. Val la pena? Bufe, bufe, bufe. I per fi, ja l'acaba i li dono un consell. No parli com Pablo Iglesias. Li van a votar l'original, no vostè. Tinc bon compte. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, jo comence com li preguntava al principi de la intervenció. Espero el seu pla econòmic perquè el pitjor enemic que tenim les persones són les nostres paraules. I vostè així no presenta ningú pla econòmic i espere que no siga ningú préstam. Perquè ara, justament fa 3 anys, en este plenari de l'Ajuntament se passaren hasta 3 vegades un pla d'ajut en el qual sol·licitàvem perquè aixina el Ministeri d'Hisenda mos deixava un préstam de 4.300.000 euros per a pagar-li a tots els proveïdors del poble. I el seu discurs així en este plenari, si vol se'n va a totes les actes dels plenaris anteriors, el seu discurs era que els bancs no podien guanyar diners a costa dels veïns del poble i no n'hi havia que demanar ningú préstam bancari perquè això no podia ser. Pues bé, vostè en esta proposta vol demanar un préstam bancari perquè aquests ogros que són els bancs que vostè, el poble de Silla, els veïns de Silla, tingueren que demanar-li interessos, tingueren que pagar-li interessos a aquests bancs que vostè fa 3 anys privat de que aquest ajuntament a dia d'avui no funcione com un redonge. I li ho puc dir més alt però no més clar. Així no és. Vostè fa 3 anys privar a aquest ajuntament de que funcione com un rellotge, que hagueren pagat en un préstam bancari totes les factures als proveïdors i a dia d'avui estarien pagant a 30 dies com qualsevol ajuntament. I no tindríem aquesta retenció de l'Estat del 50% de la participació de tributs. I home, 3 anys després, vostè presenta-se una proposta en la qual, per a municipalitzar el servei de l'aula, tindrien que demanar-li un banc que ja no tenim prou préstamos damunt, tindrien que demanar-li al banc d'entre 4 a 7 milions d'euros, perquè ja no és sols pagar-li a l'empresa, indemnitzar a les empreses que s'han presentat a concurs i tot això, sinó tindrien que muntar una infraestructura per a poder tindre el servei. O sigui que, avui vostè se dona compte com en aquell dia se tenia que haver minxat les paraules i haver demanat aquest préstam per a pagar-li als proveïdors del poble i l'Ajuntament avui en dia funcionaria com un redonge, doncs, evidentment, aquesta proposta, independentment de demanar aquest préstam o no demanar-lo,
pense que el que li he dit abans, si estiguem finalitzant el servei, hasta nosaltres, inclús l'equip de govern la votaria al favor, igual que qualsevol altres equips, perquè no n'hi ha que condenar al poble a 25 anys a que un equip de govern disfrute 3, 4 o 5 milions d'euros i el resto dels equips de govern que se mengen els mocs. Doncs estem en vostè en demanar municipalitzar el servei, però no de la manera que vol municipar-la, sense ningú estudi econòmic i sense res. I sense res. Per tant, pense que si vostè en la intervenció que ha fet diu que si nosaltres governarem, pense que un partit que vol governar a dia d'avui no presenta la proposta que ha presentat vostè. Res més. Bien. Bueno, me reafirmo en que realmente hay diferencias sustanciales con el Partido Popular, pero me preocupa más que las diferencias sean mayores todavía que con el Partido Socialista, porque muchas veces sus intervenciones son más a la derecha que las propias del Partido Popular. Mire, señor Iván, por lo menos muestre un poco de respeto cuando yo esté hablando, que yo a usted no le he interrumpido. Que a veces le tiene que enseñar más respeto el portavoz de España de un mail que para que aprenda algo. Mire, en el primer punto se plantea iniciar el proceso de recuperación. Un proceso de recuperación que en París tardó más de un año. Aquí se exige al portavoz de Esquerra Unida que traiga toda la documentación en una moción con una declaración de intenciones, que es dar un paso hacia la recuperación del servicio. Evidentemente, o se da un paso hacia la recuperación del servicio o bien se continúa con la privatización. Y nosotros no vamos a echarnos atrás si se cometieron errores en el pasado, ¿no? Nosotros tenemos la oportunidad en este momento, con la sentencia del TSJ, que ordena volver a iniciar la licitación, a poner el reloj en el contador a cero. Y esa oportunidad este grupo no la va a desaprovechar. No la va a desaprovechar porque tiene bien claro qué es lo que más le interesa a sus ciudadanos. Y aquí no estábamos de que este ayuntamiento tenga que asumir ningún préstamo, señor alcalde. Es el mismo préstamo que el próximo adjudicatario a usted le dará con tal de amortizar lo que usted le debe al adjudicatario, en su caso a Hidraqua o a quien corresponda. Es el mismo préstamo que usted va a asumir con una nueva concesión de 25 años. Y nosotros tenemos la misma coherencia cuando evitamos que usted entrase en un plan de ajuste que hubiese permitido a este ayuntamiento entrar en un incremento de deuda que este portavoz no estaba de acuerdo. Nosotros, señor Iván, tenemos los ejemplos aquí al lado, pero sabemos qué ejemplos estamos hablando. A lo mejor es que usted no sabe la realidad de los municipios que tiene aquí próximos. ¿Por qué no se baja a Tiba y pregunta quién gestiona el agua? Que a lo mejor es el Partido Popular. Pues mire, el Partido Popular, el señor Rus, en Xàtiva, la gestiona desde una empresa pública. ¡Oh! Mire por dónde el Partido Popular le están usted enseñando a cómo gestionar desde lo público. Y no se tiene que ir tampoco a París. Lo tiene aquí al lado, aproximadamente unos 40 kilómetros. Y se gestiona haciendo que los beneficios repercutan en la ciudadanía. Mira, nos evitamos tasas de beneficios industrial y gastos generales. Nos evitamos una opacidad que gestionan estas empresas donde los números realmente no llegan a nuestra administración. Y nos evitamos que los ciudadanos no conozcan realmente los costes reales de nuestro servicio. Se nos está entrando en una burbuja que es una burbuja distinta a la burbuja inmobiliaria, donde todas las empresas, las grandes empresas, están intentando coger su pastel. Y nosotros le queremos decir que el pastel de nuestro municipio lo queremos para nuestros vecinos. Y mire, me puede decir usted si soy Pablo, ¿quién soy? Yo soy Valentín Mateos. Y en este caso soy el portavoz de Esquerra Unida. Y yo sé a quién represento. Nosotros sabemos que realmente con el tema del agua hay muchos intereses y muchas explicaciones que muchos partidos en algún momento
tendrían que dar. Pero también es la oportunidad de los que estamos ahora de dar las explicaciones de lo que vamos a votar. Y yo puedo dar las explicaciones con lo que yo voto ahora. Y puedo pedirlas con los que se ha votado en anteriores mandatos. Pero veo que la preocupación que tienen algunos es lo que hizo Esquerra Unida hace 8 años. Pues mire, hace 8 años, Esquerra Unida, en el 2005, no fue en el 2004, como había dicho usted, en el 2005, que fue cuando se adjudicó, Esquerra Unida, con el voto a favor del Partido Socialista y de los Verdes, se privatizó el servicio a Aguas de Barcelona. Y no tenemos ningún problema en decirlo. Pero ahora este ayuntamiento tiene la posibilidad, después de ver la experiencia que hemos tenido en estos 8 años, que tenemos 2 sentencias donde se nos dice que el procedimiento de adjudicación no corresponde, donde hemos demostrado que las tarifas a nuestros vecinos no son las que corresponden, donde hemos podido demostrar, además, que todavía la empresa no ha aportado la información y todavía se niega a devolver el dinero y todavía nos estamos planteando si corresponde o no remunicipalizar el servicio. Pues mire, nosotros hemos venido a hacer la política en mayúsculas. Y la política en mayúsculas quiere decir estar al servicio de nuestros ciudadanos. Nos pese a quien le pese. Y nosotros nos pondremos delante de nuestros ciudadanos, nuestras ciudadanas, para defender los intereses y nos pondremos enfrente de cualquier empresa. Porque mire, nosotros no somos electoralistas, señor Iván. Nosotros, con lo que hemos planteado, con el contencioso que hemos planteado, usted en la próxima campaña regalará bolis y regalará chupachús. Nosotros, el dinero de nuestra agrupación, nos lo hemos gastado para plantear el contencioso administrativo. Ese es nuestro electoralismo, defender los intereses de nuestros ciudadanos. Bé, pues no hauria fet falta gastar-se aquests diners si en el 2005 el seu partit, la seva alcaldessa, no haguera presentat aquesta esmena a la proposta de la Comissió Informativa d'Adjudicació de l'AUIA. I avui dia ens haguem ahorrat el tuit del 2005, el tuit i l'adjudicació del 2010, el tuit del 2012 i ara haurem de tornar a licitar el servei de l'AUIA. Perquè si s'haguem fet les coses bé, el servei de l'AUIA potable en Silla no seria un problema com està generant des de fa 10 anys. Si s'haguem fet les coses bé. Que vostè ara vulgui arreglar el lío que muntava en el seu partit en el 2004, doncs jo ho entenc, jo ho entenc. Però no faig de més culpables d'un lío del seu partit. La Comissió Informativa eleva una proposta. I en aquest pleno d'adjudicació de l'AUIA, el seu partit presenta una moció, l'alcaldessa presenta una moció per a adjudicar-li el motiu, suposadament motivat per adjudicar-li el servei de l'AUIA a una altra empresa que no era la que elevava la proposta de la Comissió Informativa. Per tant, no m'ho faig al resto de regidors culpables de la situació que el seu partit provoca. Li torno a repetir una intervenció, 2 intervencions, i encara no m'ho ha dit d'on va traure ISOs de 4 a 7 milions d'euros. Està molt bé tota la demagògia d'esta de presentar propostes de municipalització de l'AUIA i tot això. Però fundament, esta proposta no té ningú. Bueno, señor alcalde, vamos a ver. La moción recoge los 2 puntos de Antonio Navarro que planteó. Por tanto, lo que se plantea, lo que se va a votar, es que se estudia... La moción de momento no recoge nada. Bueno, el que presenta esta moción recoge los 2 puntos de la moción presentada por los Verdes. Por tanto, se integra. Pero eso se tendrá... Usted lo ha dicho ahora... lo he dicho, a ver si por lo menos escuchamos lo que se ha dicho. Yo lo he dicho en la anterior intervención, que se recogía con la idea de hacer flexible cualquier aportación que se hiciese para permitir que la moción saliese. Sí, pero eso tendrá que dictamin, eso tendrá que votarse, eso tendrá que votarse ahora. Pero si lo recojo yo en la moción... Pero si esto ya está dictaminado por la Comisión Informativa, ¿cómo va a recogerlo usted? Pero, perdone, esto no lo ha dictaminado ninguna Comisión Informativa. ¿Cómo que no? Esta propuesta de... del servicio de abastecimiento del agua potable, pues lo votamos el otro día a la Comisión Informativa. ¿No pasó por la anterior comisión? ¿No pasó por la comisión su propuesta del agua? Hombre, en la de este mes, ¿no? En la del mes pasado. Y fue cuando en el pleno pasado, Antonio, cuando entró al pleno, repartió la...
la propuesta, o no es así, señor Antonio. Sí, pero podemos, podemos avanzar. Decir, sí, sí, sí. ¿No? En el sentido, o sea, de incluir estas propuestas y después cada uno que vote lo que quiera. Hombre, pero que yo lo único que le estoy diciendo que la propuesta no está incluida, que ahora anem a votar la inclusión de la seva esmena y una vez acabada la inclusión de la seva esmena se votará la propuesta. Lo que pasa es que yo no tengo la culpa de que el señor Valentín se haya ficado nervioso. Lo que pasa es que como, pero sí hay un problema, digamos, de diferencia, que era, por eso nosotros lo preguntábamos al principio, en la anterior comisión informativa se incluyeron y se trataron todas las enmiendas y por eso se trajo una moción corregida. Sí. Con esta se podía haber hecho lo mismo, ya que no se había trocado, pues, y también no. Nos habían ido corregido. Luego ya, pues, pero bueno, no ha venido, pues se propone y ya está. Estoy fent lo correcte, pero, o sea, ¿es lo correcte, señor Antonio, o no es lo correcte? Yo pensé que es lo correcte. O sea, se ha tratado del punt, vostè portava una esmena, ahora se vota la esmena y después se vota el punt. Sí, señor Iván. Vale. El grup socialista entén que l'esmena que presenta el grup Esverge és prèvia a la proposta d'Esquerra Unida, és a dir, si no hi ha un estudi econòmic, la proposta d'Esquerra Unida no té validesa. Per tant, claro, anem a veure. Evidentment, jo vull saber el que va costar este embrollo que presenta Esquerra Unida com demanar a Verge, jo crec que segur, antes de votar la de Verge. Jo crec que segur prou clar, deixem parlar. En la meva primera intervenció, quan ha dit el senyor Antonio per el tema de la seva esmena, li he contestat que fins que no tinguin la liquidació del contracte no poden saber res. Entonces, ara, aquesta proposta, si vostès volen votar-la a favor, ara és un brindis al sol, perquè no saben lo que està, no saben si és possible o no. Saps el que vull dir-li? O sea, no saben el que costa liquidar el contracte. Saps? No sé, és el que li he contestat al senyor Antonio, que ara, o sea, vostè no sap encara què mos va costar la liquidació del contracte. No, claro, más que volem quedar-se damunt la taula, això és una proposta que fan, o se vota o no se vota. A veure, però anem a ficar un poc de sentit comú. Ai? Si tenim que saber el que mos costa i tenim que esperar que mos liquide l'empresa el contracte, pues esperem que el liquide, però d'ahir sabem d'on partim. No, el que no podem fer és votar propostes sense saber el que mos va costar. Entenc. Pues jo que acabé de dir, és que jo que acabé de dir que esta proposta és un sinsentit, i és... Ja està, vostè vota el que vulgui i ja està, és que no n'hi ha més. Ai? Després, si va fer la demagogia que vulgui, després en el tema de l'àudia, pues, no ho sap. Ja està. Bueno, passem a votar la proposta, que era incluir l'esmena que fa per part de Verge. A favor de la proposta, tots volem incluir-la. Vale. Ara, una vegada incluïda, se vota la proposta de la municipalització del servei de l'Aulla. A favor de municipalitzar el servei? En contra? Vale. Abstencions? Ja està. Vale. Bé, doncs, passem al punt número... Sí, encara m'ho dona temps. Passem al punt número 2.6, que és proposta d'acord del Servei Metropolità de... Perdó. Taxa pel Servei Metropolità de Tractament i Eliminació de Residus Urbans, TAMER, redistribució de la càrrega fiscal. És una proposta del grup municipal socialista, per tant, parlarà els últims. Senyora secretària. La comissió informativa ha dictaminat la següent proposta d'acord. Primer, exigir a l'EMTRE que aplique una redistribució més justa de la càrrega fiscal en el cas de la taxa del Servei Metropolità de Tractament i Eliminació de Residus Urbans, de manera que beneficie proporcionalment a la majoria dels abonats i no sols a una minoria de 44.000, que, a més, consumeixen més aigua i generen més residus. I segon, traslladar el present acord a la presidència de l'EMTRE i als portaveus dels diferents grups polítics amb representació en l'assemblea de l'entitat. Molt bé, moltes gràcies. Comencen les intervencions, senyor Valentín. Sí, vamos a ver, nosotros estamos parcialmente de acuerdo con lo que se está planteando. Creemos que el tema de la tasa TAMER va más allá de simplemente bajar parte de lo que se está imputando en el recibo del agua.
pero para nosotros hay una todavía, hay un aspecto todavía más importante, y es que entendemos que la tasa Tamer debería de ir fuera del recibo del agua, porque si no, al final la gente sigue entendiendo que el recibo del agua son todos los conceptos que se incluyen en la factura. La gente no tiene conciencia de que al final se ha introducido una tasa que no corresponde nada con el servicio de abastecimiento, una tasa además que nosotros entendemos que no se corresponde realmente con los costes que se han producido, y teniendo muchos de ellos que tenían que haber asumidos por parte de la Consellería, se ha hecho pagar al área metropolitana de Valencia, y por tanto nosotros vamos a esperar a ver cuál es la defensa que se hace por parte del Partido Socialista, porque hay unas partes que todavía no las tenemos claras. Vale, moltes gràcies, senyor Melero. Sí, moltes gràcies. Nosaltres també farem campanya en contra de la tassa Tame, perquè ens pareix una tassa essencialment injusta, que una vegada més s'ha obligat als ajuntaments a incloure-la en el rebut de l'aigua sense que poguérem sobiranament prendre una determinació. La continuem tenint, la gent és de veres que quan rep el rebut de l'aigua no sap exactament el que està pagant i pensa que és tot per lo mateix, quan justament l'aigua és pràcticament el més barat que n'hi ha dins del propi rebut de l'aigua, paradòxicament. I sí que considerem el mateix que considera el Partit Socialista amb aquesta proposta, que és una taxa que quan veus les determinades pujades que es varen fer, veus que és absoluta i totalment injusta des del punt de vista de la progressivitat fiscal, i que evidentment n'hi haurà que repensar-la molt ben repensada, perquè no reflecteix qui consumeix o qui fa més gasto de lo que són els serveis de neteja i de replegada, o de gestió, perdó, els serveis de gestió i de tractament de residus. Sentirem la intervenció del Partit Socialista, però essencialment nosaltres estem d'acord en el que es planteja. Vale, moltes gràcies, senyor Antonio. He de decirle que cuando la persona encargada de leer la moción en el grupo y plantearla al resto no la planteó, no entendíamos nada él de su moción, ni nosotros entendíamos nada de lo que nos estaba explicando de su moción. Si no entendemos cómo de una injusticia, salvo que ahora no lo explique, porque nosotros lo hemos leído 300 veces y seguimos sin entenderlo, cómo de una injusticia, si se redistribuye, ya se convierte en justa. Si la injusticia es injusticia desde el principio, la redistribución de una injusticia sigue siendo injusta. Por lo tanto, no entendemos cómo el Partido Socialista, que habla de injusticia, es tan flojo a la hora de hacer una propuesta contra un PP, cuando sabe que la moción, incluso siendo esta tan floja, no va a salir adelante. Si ustedes están en desacuerdo con la tasa y la consideran injusta, vayan a por todas y que se la voten en contra. Porque si ustedes lo que nos pretenden es que nosotros compartamos con ustedes una subida de la tasa Tamer que consideran injusta, de verdad que no. O nosotros no estamos entendiendo lo que ustedes han presentado en la moción, y entonces pediremos disculpas en la segunda intervención, o es que ustedes consolidan una injusticia haciendo una redistribución un poco más baja de la injusticia que el PP había hecho antes. Porque ustedes consolidan y dan por buenos la injusticia del PP, solamente que rebajan un poquito algunas cantidades. Se lo explico porque si yo o si los verdes aprobásemos su moción, lo que estaríamos aprobando es que ustedes plantean que el PSOE plantea una subida o se conforma con una subida en el primer tramo del 64%, en el segundo tramo del 129%, en el tercer tramo, que se considera que ya que es para gente un poco más poderosa económicamente, la subida es del 9%, y para aquellos auténticamente poderosos económicamente, la subida es del 2,5%. Con lo cual no entendemos la redistribución. Como a quien menos tiene, ustedes lo castigan más, a la inmensa mayoría lo fustigan porque le hacen una subida del 129%,
y a quien más solamente le dan una subida del 2,54. Como sabemos que esto seguramente no es así y estamos leyendo mal la moción, pues entonces que no la expliquen para poder entenderla. Muchas gracias, señor Andrés. Sí, gracias. Muy bien dar pie a lo del cobro justo y el cobro injusto, ¿no? Pero es que nos quedamos sorprendidos cuando pone, sin embargo, los sobrecostes ya están cubiertos. Quiere decir que el desajuste con el EMSI y con esos intereses que se tuvieron que pagar ya están cubiertos y no se puede perpetuar esta arbitrariedad. Pero en la página siguiente dice, se puede recaudar exactamente lo mismo, pero de forma más justa. Y te quedas y dices, bueno, vamos a ver, si lo injusto es el 300% que se incrementa de forma brutal y injusta a todos, no a unos ni a otros. Nosotros nos hemos permitido sacar el anuncio de EMTRE y de la presidenta de la entidad metropolitana de residuos, Mari Àngels Ramon Gin, que es lo que vaticina para el año 2015, ¿no? Para el año 2015 se anuncia una rebaja del 7% de la tasa de la basura para el 2015. Y nos dice cómo se va a hacer esa rebaja, ¿no? Ahora, a partir del 2011, el incremento que quedaba experimentado después de las reducciones, los ajustes, después de todo lo que alegan, las 50.000 firmas, las 50.000 alegaciones, en fin, todas las mociones que se presentaron, pues se ajusta en el 2011 en un 150% de incremento. En el otoño del 2011 había un 150% de incremento, lo que seguía provocando un gran malestar social. Y cuando dicen que van a reducir, lo hacen de la forma que la misma moción que presenta el PSOE pretende, que es reducir el impuesto mayormente a los que menos consumen, a los que menos poder adquisitivo tienen, supuestamente, y que ahora abordaremos ese tramo, y no reducir tanto el incremento a los que más consumen, que se supone que son los que más tienen. Pues el mecanismo, el espíritu de la propuesta para nosotros es bueno, pero el mecanismo que se quiere emplear para nosotros no es bueno, ya que en principio al ayuntamiento le exigiría un carácter retroactivo. Quiero decir, el ayuntamiento, que es quien consume mucho porque paga el agua de la piscina cubierta, paga el agua de la piscina de verano, paga el agua del riego de jardines, parques, etcétera, etcétera, pues se vería experimentado el incremento así para todos los ayuntamientos. Y sabemos que la situación, el que más consumisca. No, ¿el ayuntamiento paga el agua? ¿El TAMER no lo paga el ayuntamiento? ¿Los ayuntamientos están exentos? Entonces, ¿per a qué aniría? Ni habría que puntualizar entonces que volem que se'ls apuche als camps de golf, volem que se'ls apuche al camp de golf, als estadis de futbol de primera i de segon divisió, a les rentes altes, i no dir als que més consumisquen, perquè sí que se poden trobar en situacions com aquesta. En aquest cas, pues, n'hi ha que corregir el que se volia dir respecte als ajuntaments que fan un tipus de consum alt i se veurien mal repercutits, però sí que n'hi hauria que matisar que tindria que anar dirigida aquesta medida cara a les rentes altes, els camps de golf, els estadis de futbol, etcètera, etcètera. Perquè nosaltres entenem que anem a ficar un exemple, una empresa de tallar de cristal, de cristaleria, de biselat, de cantejat, de cristal. Pues aquestes empreses consumeixen molta aigua, però a part d'això també han experimentat un increment en els IRPFs, també han experimentat un increment en el IVA. Si damunt també se senten discriminats a l'hora de pagar aquestes tasses i veuen que com el seu consum és alt
també n'hi ha que, d'alguna manera, no bonificar-los tant com a, ciutadà de peu, pues també ho podem veure prou injust, perquè el seu poder adquisitiu també ha sigut disminuït considerablement en tots els altres increments que s'han anat experimentant a lo llarg, per lo menos, d'aquests 4 anys. Està reconegut, entenem, i reconeguem que la proposta i l'esperit és bo, i després d'haver rectificat aquesta percepció nostra, creiem que encara és millor, i després de que siga reconegut també per la presidenta de l'entitat, que va ser injust, que causà un gran malestar social, i sobretot, està ja cobert. Ara, sí que li dic que per què tenim que emplear aquest mecanisme? Si el que va haver és un increment del 300% i pico, se queda encara per un 150% d'increment en relació al preu que estava inicial, el que tenim que fer, si ja estan coberts i això és desajustos, és directament presentar una moció que elimini tot l'increment injust que ja s'està cobrant. I nosaltres anem un pas més allà. Jo entenc que l'esperit, i després d'haver-me rectificat sobre aquest punt, pues fàcilment puguem votar a favor després de que ho raonem el meu company. Bé, per part del Partit Popular, pues, estarem atents ara a la primera intervenció. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, anem a veure. Tots sabem que l'any 2011 es va produir un augment de la taxa Tàmer. La taxa Tàmer és una taxa que carrega els costos de reciclar el FEM que fem habitualment en les cases i demés en relació al consum d'aigua que tenim. No? En agost del 2011, agost, el dia del Cristo, precisament el dia 6 d'agost, se convoca a l'assemblea de l'EMTRE. És l'EMTRE qui és l'encarregat d'això, no és l'EMSI, l'EMSI és altra cosa. Se mos convoca, jo sóc el representant de l'Ajuntament de Silla allí, on s'informa que hi ha un forat econòmic de 88 milions d'euros, producte de fer unes plantes de reciclatge i compostatge, que són molt avançades, però que bueno, s'ha desbarrat això, i n'hi ha que cobrir-ho. I com una tassa és cobrir el servei, cobrant, o sigui, el cost del servei, cobrant-li al veí, doncs qui té que pagar aquests diners? Doncs els veïns. I entonces veiem que se produeix un augment del 3% de la tassa per a els trams minoritaris. Això s'ha portat a l'Ajuntament, se va fer una proposta, tots la votarem a favor, fins i tot el Partit Popular, si no recorde mal, perquè també mostra la seva repulsa i la seva forma d'actuar i de més. Comentava Valentín Mateos que en aquesta campanya electoral que viene nosaltres no darem bols i xupa-xups. Vull recordar-te que qui està personat contra l'augment de la taxa Tàmer és el Partit Socialista, que va replegar 50.000 propostes de l'Horta i l'àrea metropolitana i té un procés judicial obert costosíssim i segueix endavant, contra l'aplicació d'aquesta taxa, des del principi. Però el que estem portant així és altra cosa diferent. Què hem intentat fer? Anem a veure. Després d'estar 3 anys mirant els augments que han hagut, evidentment, conforme ha anat cobrint-se aquest deute de 88 milions d'euros, la tassa ha anat baixant. I en aquest aspecte, doncs, evidentment, això li costa la presidència al primer president que negué en l'EMTRE, entrar Marínez Ramon Gil, se comprometent, intentar baixar la taxa, evidentment, conforme el forat anava baixant, la taxa anava baixant. Però, clar, estem trobant que des del principi fins ara la taxa ha baixat, però, clar, si augmenta un 3% i me la baixes fins al 87, estic quasi pagant el doble del que pagava quan has començat tot això. Però el problema que estem plantejant en aquesta moció, i que n'hi ha que llegir la part d'acord, la part resolutiva, és la distribució de la taxa. Per què? Perquè què s'ha detectat per part de representants socialistes allí? Una cosa molt senzilla. N'hi ha 4 tramos per a pagar la taxa. Aquests 4 tramos, per fer números redons, primer i segon són consums normals, el que fem en casa cada un normalment, una casa de una casa de jubilats, una casa en un matrimoni amb 2 xiquets, primer i segon tram, fins a 65 metres cúbics i fins a 130.
i després hi ha dos trams superiors que aglutinen a unes 60-70.000 persones, que són ja fins a 130-195 metres cúbics i més de 195. Què ha passat així? És molt senzill. Els de 195 no són empreses, Andrés. Són 40.000 usuaris que viuen en Godella, Picassent, Bétera, Catarroja... Bétera no està dins de l'àrea metropolitana. Godella, Paterna, urbanitzacions grans, on tenen xalets molt grans, on tenen que regar-los, on tenen que omplir piscines, on tenen que tallar la xespa i tirar-la al contenedor, on, claro, generen més fem. Aquesta gent, des del principi, no ha tingut un augment de la taxa, ha sigut al revés, ha tingut una disminució, però una disminució increïble. És a dir, han pagat el 120% menys, el 30% menys, i segueixen pagant menys que els demés. Què s'està demanant en aquesta moció? No que s'anul·li la taxa, això està recorregut davant d'un tribunal i 1.200 persones d'aquest poble ja signaren contribuents o usuaris, firmaren un manifest que s'adherien per a que anàrem en el seu nom en contra de la pujada de la taxa. S'està dient que els que menys tenen, les cases d'una persona, dues persones, una persona jubilada, una viuda, un matrimoni amb dos fills, està pagant un augment del 3%, mentre un xalet que té 4.000 metres de parcel·la, li han baixat la taxa, li han baixat la taxa un 120%. Això és el que estem recorrent. La part positiva està dient que això no és just, sinó redistributiu. La taxa és el que cada un consumisca, que ho pague. Els impostos són progressius, el que més té més paga. La taxa és el que cada un consumisca, més paga. Per això creiem que és injust. Ho hem recorrit i volem que la corporació decida que l'Ajuntament s'afegisca. No sé si ha quedat clar, però la cosa és molt, molt clara i molt diàfana. És a dir, per una banda va el que una vegada votarem en l'Ajuntament, que està recorrit, que pues no sé, tardarà un contenciós que pot tardar 5 o 6 anys, però ja veurem què passa, no? I altra cosa és això, que és una cosa puntual. És a dir, mira, s'han d'anar a compte de que els que menys tenen estan pagant més, han suportat i s'increment per pagar el forat. I els que més tenen, que són els que més avui gasten perquè tenen més parcel·les, això són bàsicament vivendes, les empreses en això pràcticament són les mínimes que entren. Estan pagant menys no, se'ls ha baixat. O sigui, que un ric pague menys perquè els pobres paguen més, doncs no és just. I això és l'espírit d'aquesta moció. Ara, que cada un interpreti el que vulgui, que cada un se manifeste com vulgui. Nosaltres presentem aquesta moció. Que el que menys tinga no té que pagar més que el que més tinga. Que no se pot fer una pujada d'una taxa com aquesta a costa dels que menys tenen, favorint dels que més tenen. Què és el que ha passat? I si això la gent no ho entén, doncs que no ho entenga. Jo crec que és conscient, i igual que tots els grups polítics recolzarem en aquesta corporació que la taxa era un augment bestial, bestial, crec que també recolzarem que no pot ser que el que més tinga pague menys o li costa, acabi pagant menys al principi i al final que el que menys té. És una cosa de calaix. I podríem estar així fent madera i tal contra el Partit Popular i demés. Mira, és molt fàcil, comencem a garratxar comptes i demés, però també és de veres que el Partit Popular de Silla, quan presentaren la primera moció, vota a favor. Si vota a favor, estarà al costat del que estem demanant. Per tant, doncs, escolta, al final qui guanya és el veí. I el veí de Silla, que no té xalets, que no té viu una urbanització grandíssima, que no té 4.000 metres de parcel·la, que no té un jardiner que li talla la gespa, que no té una piscina de 20 per 10, doncs evidentment no té per què pagar el que està pagant l'increment d'aquella gent. I això se li pide aquesta moció, ni més ni menys. Pense que l'únic que l'ha replegat ha sigut Josep Melero, molt clarament, i la resta, doncs, bueno, que ara se manifesten i que facin el que vulguin. Molt bé, moltes gràcies. Passem a una segona ronda d'intervenció. Aclararse una cosa, si puede ser. Sí, sí. Porque entiendo que los tramos que se plantean aquí son de consumos anuales. No, él no plantea nada, dice que la propuesta es que se revise. Bueno, ya, pero en la moción cuando habla de los tramos de los 65 al 130 metros cúbicos serán anuales, supongo. ¿Cómo que de media recibo? No, o sea, la tasa también se calcula siempre sobre tu consumo anual, ¿no? Pero con media recibo trimestrales. Ya, pero es el consumo anual, computas el consumo anual. No.
la tasa TAMER se calcula con lo que le pasa a Coagest, en este caso, o Hidracua, al ente para poder calcular. Cuando tú calculas estos bloques, vale, tú entras con el valor aquí de tu consumo anual. No, porque tú puedes tener una planta baja cerrada o un comercio o un piso cerrado y no es que consumes anualmente. Y cuando te das de alta empiezas a consumir. Por ya, tanto, pero si tú te das de alta un trimestre de los cuatro que tiene, ese lo hacen extensible los cuatro. Pero mi pregunta, entiendo yo que estos son los consumos anuales que la gente hace en valor medio. Sí, sí, vale, sí, el total, ¿vale? Sí. Y el total sí, aunque sean valores medios. Sí. Vale. Es que, vamos a ver, nosotros nos vamos a abstener, una, porque intentamos recoger el espíritu progresista del Partido Socialista, pero nosotros hay cosas que no compartimos o creemos que del espíritu a los hechos pues a veces se van un poco. ¿Por qué lo planteamos? Porque mire, el consumo medio en el municipio de Silla, por ejemplo, trimestral, está en 40 metros cúbicos, lo que quiere decir que en una casa media, con una pareja y a lo mejor en torno a cuatro personas, están por encima de los 160 metros cúbicos. Yo entiendo, es que no tengo aquí la documentación, pero bueno, si yo vamos a ver, estos consumos son anuales, te lo digo yo, son anuales. Vamos a ver, tú estás diciendo que todo el mundo en Silla paga los 195 euros metros cúbicos, ¿no? Vamos a ver, el 40% con los consumos, con los datos aportados por parte de la empresa, está en el tercer trimestre. Y el problema es que cuando se hace facturaciones por bloque, nunca se tiene en cuenta cuánta gente hay en cada vivienda. Entonces, a gente se le hace saltar a bloques, tercer y cuarto bloque, cuando realmente si son cuatro o cinco personas, con el pretexto de penalizar a aquel que más consume, nunca tenemos en cuenta cuántas personas están viviendo. Vamos a ver, si el cuarto bloque de 195 tiene 44.000 abonados y el resto de bloques tiene 700 y pico mil, dudo mucho que los 40.000 estén en Silla. Son consumos trimestrales medios. ¿Vale? O sea, en Silla la gente no consume 195 metros cúbicos anuales. Son consumos medios trimestrales, que es lo que se paga por la TAMER. O sea, Silla está englobada, salvo algún caso o alguna excepción, en los dos primeros tramos. En los dos primeros. Bé, molt bé. Sí. Ficaremos o jo o usted, no hay ningún problema. Yo no tengo ningún problema, si me equivoco, en rectificar. Vamos a ver, ¿por qué nosotros nos vamos a abstener? Porque aquí se está haciendo una tarificación en función de tramos que no se tiene en cuenta el número de gente que vive. Por tanto, estamos metiendo en un mismo tramo, en una vivienda donde vive una persona, ¿me entiende?, penalizando un determinado consumo de agua con la basura y, sin embargo, en viviendas que viven tres, evidentemente van a consumir más con consumos medios inferiores a aquella vivienda donde está viviendo una persona solo y, sin embargo, le vamos a hacer tarifar en un bloque superior. Y como nosotros creemos que se tiene que tener en cuenta ese concepto y además considerar lo que es el concepto de familia numerosa, que en el canal de Isabel II se tiene en cuenta cuando se tarifa el agua y aquí no lo hacemos, porque así no lo marcaba el pliego y porque así las empresas ganan más dinero, nosotros creemos que hay que tarifar de otra manera distinta, considerando cuántas personas viven en cada vivienda. Por tanto, todo lo que sea una bajada lo vamos a compartir, pero en el espíritu nosotros hay cosas que las haríamos de otra cosa, y más cuando entendemos que en estos tramos están puestos de forma con consumos anuales y con los datos que nosotros tenemos, el 40% de la población de Silla estaría en el tercer bloque. Y como lo consideramos desajustado, pues por eso nosotros inicialmente nos vamos a abstener. Muy bien, muchas gracias. Señor Melero. Ja ho hem dit abans i després de sentir l'explicació que dona el grup socialista es refermem en donar suport al que es diu en esta moció, que no és una altra que voler que se n'hi hagi una redistribució més justa de la càrrega fiscal en el cas de la TAMER. És a dir,
que se beneficia a les 600.000 persones de les que estem parlant i no solament a aquestes 44.000 que sembla ser que el Partit Popular amb els seus vots ha posat per davant, no? I per tant, considerem que és just que independentment de que vostès puguin discutir si anual, trimestral o de més, hi ha un principi fonamental que no és altre que el de la progressivitat fiscal, que és el que un partit progressista ha de mirar perquè els impostos siguin els més justos possibles i que la càrrega fiscal la paguen aquells que més, aquells que més guanyen o en aquest cas que més consumeixen. Molt bé, moltes gràcies, senyor Antonio. Nosotros compartimos la frase, los impuestos han de ser lo más justos posible. El problema es cuando ustedes dicen que el impuesto es injusto y lo siguen manteniendo. Que era lo que no entendíamos de la moción. Aparte de que para nosotros agua igual al mismo porcentaje de basura no tiene ningún sentido, aparte de lo que se planteaba antes de que una familia numerosa gasta más agua y en consecuencia va a estar penalizada y no se tiene en cuenta el nivel económico, es decir, que es una tasa de cualquier punto de vista injusta en el de su planteamiento, lo que no entendemos es su propia moción. Porque si ustedes no hacen los argumentos que hacen en la moción y presentan una bajada, pues bueno, pues anchas Castilla y para adelante vamos. Pero claro, si ustedes nos dan argumentos para decir que estos tres años se ha cobrado injustamente 27 millones de euros más de exceso de lo que se debería de haber cobrado, y ustedes en su moción lo que plantean es mantener ese mismo costo, es decir, que haya otros 27 millones de euros cobrados de más para los siguientes años, sí, si eso lo ponen ustedes aquí, si yo no me estoy inventando nada. Si ustedes dicen, el Partido Popular plantea una rebaja solo para 44.000 abonados, pero que sigue siendo desproporcionada y abusiva para los 600.000, que desde hace tres años han pagado 27 millones más de lo que cuesta el tratamiento de residuos. 27 millones de producto de los sobrecostes y de mala gestión. 27 por 3, 81. Pues si es injusto, lo que ustedes tendrán que plantear no es la redistribución de la injusticia, será eliminar la injusticia. Y, por lo tanto, su planteamiento del año 2009 debería de ser, en principio, el más correcto. Porque ustedes hablan de injusticia con el tramo que pasa de 2009 a 2011. Y hacen ustedes aprobar incremento abusivo, desproporcionado, injusto. Pues eso que ustedes llaman injusto, desproporcionado y abusivo, ustedes lo siguen manteniendo. Solamente que ahora redistribuyen. ¿De qué manera? Que en el año 2009... la persona que pagaba en el primer tramo 22 euros, ustedes admiten que injustamente pague ahora 2011, y después se varía, 2011, precio de 2009, 22 euros, ahora pase a pagar 36. Es decir, que al tramo más pequeño de agua, ustedes admiten una subida de 14 euros. Al tramo siguiente, que seguiremos hablando de clase media o consumo de agua media, si lo comparamos económicamente estaríamos hablando de clase media, ustedes admiten que de 44 euros, que era 2009, precio que se modifica en 2011, pase a cobrar, según su propuesta, 102 euros, 57 euros más, el 129%. Que esas son las dos clases más desfavorecidas. Con lo cual, a esas dos, ustedes los penalizan en 14 y 57 euros. Y, en teoría, a la que usted dice que va a perjudicar, las más pudientes, a una la perjudica en 13 euros, menos que la primera, y a la otra en 5 euros. Con lo cual, no entendemos la redistribución de la justicia. Por lo tanto, y si eso es la fuerza del criterio, pues mire usted, nosotros no la vamos a votar a favor, porque si el planteamiento sería, volvemos a las tasas del año 2009, donde el primer tramo son 22, el otro son 44, 133 y 199. Ahí sí que hay una diferencia económica. Pero entre el segundo y el tercer tramo, ustedes admiten la subida del 60 y del 129%. Por lo tanto, nosotros redistribuir la justicia no lo vamos a hacer.
Molt bé, moltes gràcies, senyora Andrés. Sí, que és en la línia de lo que plantejàvem. Que vostès reconeixen que n'hi ha un cobrament injust i l'únic que volen fer és seguir cobrant i ser injustícia, però d'una manera de diferent distribució, redistribuïda d'una altra manera, però seguim cobrant-la. Nosaltres estem per la eliminació d'aquest excés de sobrecost en el que seria l'impost de la taxa TAMER. Perquè, finalment, quan miren les factures de la taxa TAMER deriven també a tres tres impostos, perquè són, no?, que van units. Van unir-se a la taxa TAMER, això no està unit allà. I en definitiva, la proposta que aniria ben dirigida per a nosaltres seria la eliminació ja no del 100% d'aquest excés, sinó, diguem, el 75%, el 100%, el 50%, alguna, per no seguir redistribuint el que pensem que és injust per al recibo. I després, una vegada ja està eliminat i excés, plantejar-se si a les persones més pudients, a les rentes altes, camps de golf, estadis de futbol, de primera divisió, etc., pues, se li té que incrementar algun suplement per ser més pudients. Únicament això, ja que l'altre no cabia al debat, que era el que teníem preparat, no cabia al debat perquè no n'hi havia cobrament. Molt bé, moltes gràcies. Jo penso que jo sí que entenc la proposta de vostès. Vostès consideren el TAMER injust, però dins de lo injust que n'hi ha, per lo menos que se redistribuïsca d'una altra manera. Penso jo que és el sentit de la seva proposta, per tant, nosaltres pues, estarem a favor. Ja no mirantes, perquè en definitiva la proposta de vostès és que se redistribuïsca d'una altra manera, perquè pensen que és injusta, doncs... perquè nosaltres no manegem datos econòmics per a saber exactament en quina proporció, però sí pues, que se redistribuïsca, ja que és injusta pues, d'altra manera. Per tant, recolzarem la proposta que vostès, perquè pense que nosaltres sí que entenem el que vostè volia dir. Bueno, moltes gràcies, senyor alcalde, moltes gràcies al Partit Popular, que pareix així que ara els retrogrados siguem els que presentem això. És que és injust, totalment. A veure, torno a repetir la mateixa exposició d'abans, per si algú no l'ha entès. Perquè hi ha gent en este plenari que no l'ha entès. El Partit Socialista està personat en el Tribunal Contenciós Administratiu contra la taxa TAMER. Té un recurs contra la taxa, contra l'essència de la taxa, contra la pujada del 2011, perquè va ser brutal. A banda d'això, el que estem esmenant així és que en la taxa de l'any 2015 se redistribuïsca d'altra forma, que sigui més progressista. I, ojo, la taxa no és progressista, la taxa és cada un que paga el que consumís. Això no és un impost. Ja que serà el que parlem. Un igual val el mateix en el per metro, en un carrer que en un altre. Una taxa. Un paper administratiu val igual. Guanyes 1 milió d'euros o guanyes 500 euros. És una taxa. I la TAMER és una taxa. I per tant, el que té que ser és que per tots valgui igual. El que no pot ser és que ara un xalet en Picassent, que gasta molta més aigua, pague menys no, acaba pagant menys al final que una casa, un piso d'una jubilat viuda en silla. Això és el que estem parlant en aquesta moció, ni més ni menys. Ara que així algú s'ha fet algun lío o s'ha fet algun... No ho entenc. Per tant, agraïm la coherència de qui té capacitat de govern i sap de què va això i bueno, pues cada un que es llisca la seva demagotxa, les seves històries i demés. Al final resulta que uns voten a favor de que se restituïsca la taxa, que sigui més justa, i altres, pues, o s'estenen o voten en contra. Pues cada un que apetxuga el que vota i ja està. Vale, moltes gràcies. Sí. Jo el que sí que pediria, perquè jo realment no m'he enterat de lo que voy a votar. Jo no tengo capacitat de govern, però jo sé que la ordenança que tiene aprovada la entidad metropolitana habla de 3 tramos solos, aquí se nos ponen 4, aquí hay unos precios que no... No se trata de ni 3, ni 4, ni 25. Bueno, pero aquí hay una exposición de motivos... Alcalde, vamos a ver, aquí hay una exposición de motivos, yo estoy esperando... A ver, ¿usted ha leído el acuerdo de la secretaria? Pero vamos a ver, si yo a lo mejor con la exposición de motivos
Que me lo explico, a las 12:30 de la noche aún tiene ganas de lío. Va, hombre, va, por el amor de Dios. No, va, es que esto ya está bien, hombre. Mira, hombre, Serafín, ya está bien. Vamos a ver, por favor, yo solamente pido. A ver, alcalde, yo solamente pido una aclaración. Sí. Aquí en la exposición de motivos se está hablando de una serie de tramos. Yo solo le voy a decir, si quiere vota a favor y si quiere vota en contra, ya está bien de tonterías. Pero ya está que no bien es tontería, de tonterías. Que lo que hemos aprobado, lo que tiene la entidad metropolitana no tiene nada que ver con lo que pone aquí. Aquí el acuerdo del ayuntamiento es exigir al ENTRE que aplique una redistribución más justa de la carga fiscal de la taxa del Servei Metropolità y de tractament i eliminació de residus urbans, TAMER, de manera que es beneficie proporcionalment la majoria dels abonats i no sols una minoria. Això és el que aprovem. Si ja. Vostè està d'acord, vota, i si no està d'acord, pues no vota. Si la tassa, està. Si la tassa TAMER, que de la que està hablando, no ha... Vostè no té la paraula ja. No té la paraula, ja li ho he dit. Si vol, ho vota, i si no, no vota. Está bien, hombre. Pero tendré que saber lo que voto, ¿no? Yo pues que lo que voto... le acabo de decir es que parece mentira. Hostia. Vots a favor de la proposta. En contra. Abstenció. Vale, abstenció España 2000. Vale, pues ya está. Bé, passem a intervencions de... Són més de les 12 de la nit. Alguna intervenció del públic? No? Pues sí. ¿Vale el micro? Sí, para que se escuche. Es que si no, no se escucha. En el camino del polígono también de Alcácer está sin luz. Espera. A ver lo que... ¿Sí? ¿Sabes lo que te he preguntado, no? ¿Por qué estamos sin luz allí? Allí se ha hecho una urbanización. La urbanización es la que aprobó la agrupación de interés urbanístico. Allí hay una dotación de luz, por decirlo, una potencia de luz en el polígono. Y esa potencia es la que en estos momentos existe. Para nuevas dotaciones y para nuevas construcciones habría que contratar más potencia y, por lo tanto, instalar más celdas que llaman, más transformadores. Y eso es lo que, como ahora en estos momentos no hay expectativas de nuevas empresas, no lo contrató la agrupación. Empresa que tenga que venir a meterse en ese polígono tendrá que contratarse su transformador. Sí, pero yo estoy hablando de la luz pública, el alumbrado público. Ah, ese bien. Que se dio no tengo. Anda, sí. Nada más que unas cuantas farolas, unas sí y tres no, pero que al final ya no hay ninguna. Es decir, que tú ahora vas por ahí por la hora por la noche y aquello es... Bueno, de eso no tengo yo ahí estamos constancia. Ahí le contesto yo que estamos solucionando el problema. Luego me dijo que no sé si había robado los cables, pero allí el medio está oscuro. Y parar se ha apagado. No, parar se ha apagado y se ha entregado ya al ayuntamiento. La cerrada se ha estado óptima. Entonces quiero que aquello también es polígono. Ya que es polígono para la subida del IBI, que hemos pagado tres subidas contiguas y de un par de narices, entonces a ver si por lo menos se pone luz allí. Porque allí hay negocios en los cuales necesitan tener un poco de luz. Porque aquello es a la derecha según vas para la tacha, a la derecha todo oscuro. Y a la izquierda, claro, aquello ya es la derecha. Luces por todos sitios. Pero lo que es eso, el polígono ese, yo no sé qué es lo que pasa. Quisiera que lo tuviéramos en cuenta y se solucionara el tema de la luz, porque a mí todo. Muy bien. Muy bien, muchas gracias. Lo tendremos en cuenta. Intervenciones del público. Ay, perdón, de regidor, señor Valentín. A ver, teníamos varias preguntas. Una era referida al tema de la polémica que ha surgido con el autobús de la FE.
Nosotros no estamos de acuerdo ni con la información que se le ha facilitado a la gente de nuestro municipio, donde única y exclusivamente apareció una nota de prensa en la página web del Ayuntamiento diciendo qué dos opciones son las que tenía. Y, evidentemente, aparte de que cuestionamos que esa información se dé única y exclusivamente de esa manera, cuando en otros municipios, dígase el alcalde de Albal, ha hecho realmente encuentros con diferentes sectores de la población para explicar el traslado que había del doctor Peset a la FE y cómo se iba a garantizar esa movilidad a la gente, nosotros creemos que nuestros ciudadanos se merecen algo más que simplemente una nota de prensa. Y luego lo que seguimos cuestionando es que la solución a fecha de hoy siga siendo que o bien la gente se va a Cuatro Caminos o que coja uno de los autobuses que tiene aquí y luego tiene que hacer transbordo. Eso nosotros no estamos de acuerdo y creemos que nuestro municipio, Silla, se merece más que esa solución, porque si no, al final parece que el que vive en Silla es un ciudadano de segunda en comparación con otros municipios. Luego también queremos saber qué es lo que ustedes plantean, si por parte del equipo gobierno estudian hacer algo con respecto a la situación crítica que se está produciendo en la FE con los traslados que se han producido del PSED a la FE, que es una cosa que está saliendo continuamente en los medios de comunicación, y eso quien lo está padeciendo son los ciudadanos de Silla, con unas urgencias completamente saturadas. Yo sí que le pido saber si usted ha hecho alguna gestión con la consellera o el conseller, no sé en este caso quién es, a quién corresponde, pero lo que no puede ser es que un traslado de estas características se convierta en una atención peor para nuestros vecinos y donde además se le dificulta el poder acceder a una dotación de estas características. Y luego también teníamos una pregunta al concejal de Educación, pero no está, si la pueden recoger. Nosotros, con respecto al tema de las becas que se han dado de comedor, podremos cuestionar si es más o menos dinero, pero lo que no llegamos a entender es que el Ayuntamiento, con aquellos que realmente reciben una beca de comedor y no han participado del comedor durante el mes de octubre, realmente esa beca de comedor, que al final va al colegio, se le descuente ese mes, cuando estamos hablando aproximadamente de cantidades irrisorias que el Ayuntamiento no tiene, no se va a beneficiar, y sin embargo al centro escolar, pues bueno, le puede venir bien. No entendemos ese detalle por parte del Ayuntamiento. Y luego, la otra pregunta que le queríamos hacer es, durante estos 4 años, entendemos que la crisis exige una serie de recortes por parte de las inversiones en este ayuntamiento, pero hay peticiones que se vienen haciendo continuamente por parte de, en este caso, del centro escolar, el Colegio Público de San Roque, ¿vale?, donde se le viene exigiendo una serie de inversiones como el acceso infantil, el tema de una valla. Y puesto que también por parte de la Diputación van a venir ahora 2 líneas de subvención, tanto para juegos infantiles como para mobiliario urbano, si estudian la posibilidad de, desde esa línea, se utilizar y destinar algún tipo de inversión al centro escolar. Muy bien, muchas gracias. Señor Melero. Sí, nosotros volíamos preguntarle cómo es trobava el tema de l'ascensor de l'estació de Renfe, si els havien comunicat alguna cosa, si n'hi ha plaços ja d'execució, si s'ha fet la licitació definitiva, saber com es troba l'assumpte. I, per altra banda, pues, una pregunta que li llance ara, que probablement convertirem en moció, i que no és altra de si durant el temps que va a tardar això, el consistori de Silla li podria demanar que posara allí gent atenent a les persones que tenen dificultats per una raó o una altra per a poder creuar a la via i per a poder agafar el tren. Perquè, clar, la cosa mos la van a fer, però no veguem que passi res, i el que no pot ser és que ciutadans de Silla siguin ciutadans de segona. En les estacions grans, com per exemple València o algunes altres, en determinades vies hi ha persones que ajuden a gent amb cadira de rodes i que tenen aquesta funció en concret. Com que a nosaltres han deixat fora
de, bueno, de moment s'han deixat fora de tindre els mateixos serveis que la resta d'estacions que n'hi ha des d'ací a València, per lo menos que demanar-li això. No sé si vostè s'ha fet una gestió per l'estil, de tota manera ja li dic que ho convertirem en moció en un determinat moment. Molt bé, moltes gràcies, senyor Antonio. Sí, dues qüestions. Una, sumar-nos a les queixes i a les propostes d'Esquerra Unida en relació al transport i a la situació dels veïns que han sigut traslladats a la FE, i per tant l'aposta d'informació pública. I l'altra és la situació de la rotonda i els forats que cada vegada, la rotonda de la Bufera, cada vegada en més perill i cada forat més gran. Moltes gràcies, Andrés. Sí. A nosaltres tampoc ens val, no ens convenç, ni pensem que siga just la situació de la ubicació de la parada d'autobús de la línia de la FE. Pensem que això que alega l'empresa d'Aubaca de que no és suficientment rentable les persones que pugen com a per a poder, ja, però per a nosaltres, pues, és una evidència de que la gent ja no té valor, té un preu i no ens agrada la determinació que han fet. I en aquestes, pues, el que li estan dient els grups de l'oposició és que tenen el nostre apoyo per anar a defensar els interessos dels nostres veïns. I si fem falta per a algo, pues, així estem. Mire, tinc fotos que li vaig ensenyar perquè lo del carrer Sant Roc, vostès dient antes en relació al projecte este del polígono que els preocupa molt la seguretat vial dels nostres veïns. Portem ja des de la legislatura passada defensant els pilons en el carrer Sant Roc, en rebaixar els pàminus vàlids, en passos de peatons en el nostre municipi. Tenim seres habilitades per a minusvàlids, rebaixats per a minusvàlids, però no estan protegides degudament en els pilons. Els camions estan aparcant, ara li mostraré les fotos, no només que aparquen en les aceres, sinó que aparquen en els passos de peatons, en fi, han desfet aceres de nova construcció, aceres que fan quasi el carrer peatonal, són molt amples, i les han desfet amb taques d'oli, han trencat el que són els marxes, en fi. Tenim una situació en aquesta part del carrer Sant Roc d'especial perill perquè n'hi ha un gimnàs on va gent menuda i s'entren i no s'estan prenent les mesures de prevenció necessàries en aquest cas. Venim repetint tota la legislatura. S'han recibit un munt de subvencions ara que no saps que han tingut en compte aquestes cosetes, pues, després crec que ha caigut una altra dona en el cantó carrer Rambla de la Independència, carrer del Perol. Allí n'hi ha dos aceres construïdes de la legislatura passada que ja venien queixant-se, la rebaixaeta i el paviment quan plou se fa totalment perillós, pues li vaig a dir on és exactament. On està la tenda Cleopatra, que arreglen ungles i tal, enfront de Fortuny, allà n'hi ha dos aceres que tenen una rebaixeta, el paviment és prou deslissant, una rebaixeta per ser una acera peatonal fora de lo comú, fora de lo normal, i que rosa la perillositat per allà per on se veu, ja ho veus dir. Venim denunciant-ho i per lo vist hi ha hagut un nou accident fa poc i ens agradaria que prengueren cartes en l'assumpte. Després, per el que estava dient el senyor Melero, nosaltres ja presentarem una moció que vam retirar el mateix plenari que s'anava a tractar perquè vostè ens digué que ja n'hi havia una licitació d'obres. Entonces, el que sumarem, si ens ho permet, a la moció que va presentar, nosaltres presentarem una moció acollint-se als Real Decrets d'accessibilitat per a persones de mobilitat reduïda, adequació d'andens, tables supletòries d'aquestes que eixen per a que puguen apujar i demés. I el que no varen demanar, que ara sí que anem a demanar, és que n'hi hagi persones però que controlen el número d'usuaris
que diàriament pugen al tren, perquè el Real Decret te pots acollir sempre i quan el número d'usuaris siga entre 750, entre 725 i 775 usuaris diàriament. Però clar, te trobes en andens com el de Massanassa, que possiblement no tinga aquest número d'usuaris diari i sí que té l'estació sobre un andén adequat en totes les possibilitats per a aquest tipus de gent, no? Per a aquest tipus de persones. I entonces, si vol redactar, nosaltres tenim un grapat de documentació al respecte, es podem d'alguna manera establir un nou de col·laboració. Estarem encantats d'aportar allò que tenim i enriquir aquesta moció a la que ja havíem presentat. I després, al regidor d'Urbanisme, per el que ha dit este senyor, jo li volia... Este senyor, que no és que no sé com li diuen, Ramon, em manifestaven una queixa similar en la zona on està el bar Truman, quan baixes a baix, que queden dos o tres empreses allí, una és la de Gràfiques, Fortuny, doncs també tota aquesta zona, les tres o quatre faroles que funcionaven també han deixat de funcionar i se troben totalment a oscures i estan tot l'hivern oscures. Vaig passar per ahir l'altre dia i tot i dic, així no ho s'han posat, no, així n'hi havia unes quantes, però també segur que s'han fundit i no s'han reparat. I ja està. Oh, molt bé, moltes gràcies. Bé, doncs el tema de la fe, doncs, evidentment, tots els canvis, quan arriben 80.000 persones a un hospital, doncs, evidentment que tots els inicis, doncs, són complicats. El primer dia l'organització és complicada, llavors l'únic que té que tindre la gent, doncs, és paciència fins que la situació se regularitzi, és el que m'he traslladat els responsables de l'hospital. El tema del bus, que estigui el bus així en aquests moments no és una cosa que sigui definitiva. Vostès també tenen que comprendre que, ja ho vaig dir en el pleno anterior, una vegada se ficarà en marxa la parada de la fe, la freqüència de pas anava a incrementar-se, evidentment. Disminuís molt la freqüència de pas per als pobles. En la línia de Silla a la plaça d'Espanya, el passar per la fe. Per tant, actualment, la demanda d'usuaris que no van a la fe prima per la demanda d'usuaris que sí que van, perquè els usuaris de la fe són escassos. Per tant, l'empresa no pot deixar d'un costat a la gent que està agarrant de l'autobús tota la vida, que està agarrant de l'autobús per arribar a una hora a treballar determinada i que en aquests moments, si deixa de passar a aquesta hora, pues li toca l'horari a aquesta gent. Per tant, l'empresa el que ens trasllada és que no és un horari definitiu, que continuen fent proves i que continuaran fent proves d'ací a les pròximes setmanes a veure de quina manera se pot organitzar en aquest sentit. De moment, els pocs usuaris que agarren, perquè així tots podem reivindicar molt això, però d'ací jo crec que ningú va agarrar mai en la vida l'autobús per anar a la fe, parlem clar. Val? I molta gent també que reivindica això, que agarra la bandera, no l'agarrarà en la vida. Per tant, pot ser que perjudiquem a la gent que sí agarra l'autobús tota la vida. Per tant, de moment, l'empresa no és un horari definitiu, continuem fent proves, però de moment prima la gent que està agarrant l'autobús tota la vida a que puntualment pot agarrar-lo per anar a la fe. Tampoc estem parlant d'una cosa descabellada, agarrar l'autobús pot agarrar-lo des de les parades habituals o està inclús l'autobús d'Alcàsser que va, o sigui, la gent que viu per la zona del Mercat Nou pot agarrar aquest autobús, parar en quatre camins i a 5 o 10 minuts com a molt passa el següent autobús que l'agarra. Per tant, jo penso que tampoc és una cosa tan descabellada i que els veïns de Silla no som de segon ni de tercera. És que de moment pues la gent que està agarrant de l'autobús tota la vida prima per aquesta gent. Per tant, no és una cosa definitiva i l'empresa anirà evolucionant en funció de com evolucione el servei. El tema del menjador l'ho traslladem al regidor.
El tema de Sant Roc, mirarem, tot és una proposta que em va fer el director de l'escola i ara pues, en aquesta subvenció que tenim pues, arreglarem primer lo urgent, el que està per arreglar, i si queda alguna cosa, pues, sí que, si tenen alguna bona proposta, pues, sí que la recollirem sense problemes. El tema de la rotonda de l'Albufera pues, és una vergonya, la veritat, perquè s'arreglen, ho hem estat comentant abans en el tema de... Bueno, un perill. Per tant, continuarem diguent-li a l'agrupació i si no actuarem nosaltres d'urgència. El tema dels pilons, pues, a veure si ara la compra del mobiliari urbà pues, podem comprar-ne per a instal·lar-le. I el tema de la cera, pues, ho mirarem això també. El tema de les faroles, li agarrem la queixa. I per últim, en el tema de l'ascensor, sí que dir-li pues, que en el mes anterior, extraoficialment sí que sabia la empresa que s'havia quedat les obres, però l'empresa encara no li ho havien comunicat per escrit ni res. Dir-li que el procés continua, la empresa ja ho sap oficialment per escrit, o sigui que aquestes coses administrativament vostès saben lo que tarda, però que el procés no està parant i que els tècnics de l'empresa ja ho tenen, ho estan estudiant i pues, estic esperant que me comuniquen quan estarà acabat tot de firmar i quan començaran les obres. Sí que comentar-li que el que sí que sabem és que per a una vegada se fiquen el túnel quedarà inhabilitat. Entonces, el que se va habilitar són passarel·les per damunt de la catenària, con lo qual persones en caires de rodes i tot això pues, és complicat que passen a la següent va ser una incomoditat tremenda i evidentment supon que Renfe pues, davant d'aquesta infraestructura que va muntar per a passar els andens pues, tindrà gent pendent de que no passi ninguna cosa, o sea, que és una obra, ja estem parlant d'una obra de quasi 2 milions d'euros, no sé la baixa de l'obra en quant s'haurà baixat, però era una obra molt important, per això li dic que no, en 4 duros no se fiquen en aquest ascensor. Entonces, supon que la empresa, pues, bueno, Renfe en este cas, agarrarà les mesures necessàries. I bé, moltes gràcies a tots i fins al pròxim plenari. Bona nit.